Molt bona vesprada, benvinguts un dia més a un nou partit, com veien, com podran veure darrere de mi, de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Avui és un partit especial, podríem dir, perquè realment avui, encara que serà el partit número 12, jugat cronològicament, realment estem parlant de la jornada número 2, un partit que hauria d'haver-se jugat el 10 d'octubre, però que la Federació Espanyola de Bàsquet va decidir retrasar per la incidència de la Covid en aquell moment. Va decidir retrasar dues jornades i començar en la jornada 3. Es recupera avui, un partit molt complicat per diversos factors. El primer i principal, pel rival, evidentment. Avui juguem front al Ginet, un dels rivals possiblement més complicats, més durs i amb més qualitat de tot el grup EB de la Lliga EVA. Sols ha perdut dos partits, n'ha guanyat 11 i això simplement diu la qualitat que tenen els jugadors. Segon classificat d'aquest grup EB de la Lliga EVA, però enfront estem nosaltres, està l'Units pel Bàsquet Gandia, que de segur que posarà les coses molt complicades. El divendres ja vam notar una milloria de joc en la plantilla de Víctor Rubio, que evidentment es nota que ja estan entrenant tots alhora, ja són un equip més compacte, ja tenen més temps de rodatge tots junts, i va demostrant-se poquet a poquet que aquest equip funciona i va cap endavant. A més, la primera victòria del 2021 en el primer partit, avui és el segon, per què no somiar amb una segona victòria consecutiva? Enfront, com deia, un rival complicat i un altre dels hàndicaps que té l'Units pel Bàsquet Gandia és precisament que, com este havia de ser la jornada número 2, l'últim fitxatge per part de l'Units pel Bàsquet Gandia avui no podrà jugar. Estem parlant d'Alejandro Gómez Arrones, que encara que la incidència directa al joc la setmana passada no va ser espectacular, sí ho va ser, almenys en el tracte amb els jugadors, amb la paciència, amb el relax, amb el respirar durant el joc, i això sembla que va funcionar defensivament, sobretot, en la plantilla de Víctor Rubio. Avui no podem estar el quintet titular habitual d'este, o el quartet, millor dit, titular habitual d'esta retransmissió, però els que estem, jo crec que ho farem la mar de bé. Amb mi està ja César Banyuls. César, molt bona vesprada. Hola, Marc, bona vesprada. Bueno, conta'm, he fet jo un xicotet resumen de les dificultats i beneficiències d'este partit. Conta'm tu què creus que pot passar avui. Bueno, parlant de lo que estaves dient, enllaçant en lo de Àlex Gómez Arrones, que no pot jugar, és de veres que la seva aportació no va ser numèrica, no es va reflexar molt en les estadístiques, però sí que és de veres que a nivell anímic, com que va donar cert suport psicològic als jugadors, se sentien, pues no sé, d'alguna manera tenien una persona, un jugador veterà que estava pues, en la pista, ja no era el mateix, ja te contemporitzaven en minuts importants, i això es va notar. Va? L'equip no va fer un gran partit en atac, va tornar a fallar excessivament en minuts importants, però és de veres que Àlex Gómez pues, és avui per avui un jugador que dona molta tranquil·litat i dona aquest punt d'experiència per al minut final. Evidentment. Després, parlant de lo que seria el Ginet, hem de dir que estem davant de l'equip, del millor equip de la Lliga per a mi. A nivell coral, estem parlant del que va ser campió oficiós la temporada passada, ¿vale? És el campió oficiós. Ja sabeu que en març es va haver d'aturar tot i no va poder-se acabar la Lliga, però l'equip de José Canales, entrenador veterà de l'Alginet, anava amb 15 victòries i amb una derrota. Repetits guarismes, tu ho has dit, està en 11-2, no està gens malament, ha canviat, sol és un cromo, Larry havia entrat per Rafa Llopis, que ha marxat a Navarra, sí, un jugador amb experiència en l'Esport, en Corunya, amb Le Plata a la Roda, bueno, que ve rodat, i que ve a substituir un Rafa Llopis que ha pujat de categoria. Bueno, per a mi, avui per avui, estem parlant d'un equip que, si tu te fixes en el partit d'anada, va tindre a 6 jugadors que van anotar 9 o més punts. Això ja parla per si mateix. És un equip coral, un equip que forat que tapes té un altre. Per tant, avui més que ningú partit hem d'estar molt, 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 molt concentrats en el que va ser la defensa i sobretot la defensa del perímetre. Un equip que no té massa pivots, que no són pivots a l'ús, no n'hi ha cincs clars, però és un equip que juguen de cara, que poden anotar de tres. El millor equip des del perímetre, des de la línia de 6'75
i a més, per dir-te alguna cosa a la que podem agafar-nos i ser positius, te diria pues, que és un equip que quan el defensa és bé, pues, li costa. Li apretes, se sent incòmode, és capaç de perdre. Per exemple, ha perdut dos partits. Com? Anotant 66 o 64 punts, quan sempre està per davant dels 70 i pico punts. Mm. Aleshores, això és un camí, una guia que es diu per a on hem d'anar per a poder tindre almenys opcions de victòria. Però ja et dic, avui per avui és el segon port d'aquest particular Alps o Pirineus que acabarà el dissabte que ve davant del Cartagena. Efectivament. Com han pogut veure en les seves pantalles, queda minut i mig, menys de minut i mig per a començar l'encontre. Ja podem anunciar, evidentment, el quintet inicial de l'Àngels Vision Units pel bàsquet Gandia. Amb el jugador, el base, el que sempre està de titular és Joan Hernández. També estarà en este quintet titular Alejandro Requena, amb el número 33, Alan Clayhan, també Dani Muñoz, i el pívot del quintet titular serà Óscars Hernández. Este quintet, bueno, exactament el mateix quintet que la setmana passada, canviant a Alan Clayhan, que entra de nou. Bueno, estan sentint... Sí, entra Alan per Unai. Efectivament. Bueno, en Unai gent Dani Muñoz són molt consistents darrere, però de veres que a lo millor el perímetre, el que és el llançament de tres, queda un poc coix amb l'entrada d'Alan. Espero que Alan aporti aquests punts, que, bueno, que és curiós. Contra aquest equip li va anar molt bé. En el partit d'anada, si no recordo mal, pues, va estar anotant 20 i pico punts, 24, 25 punts, Alan. Va ser el partit més anotador. Sí, el millor partit que ha fet en tota la temporada i en moltes temporades. Aleshores, voldrà, també suposa que haurà entrenat bé, Víctor voldrà d'alguna manera donar-li aquest vot de confiança, tot i que el darrer partit no va estar massa minuts a la pista. Efectivament. Podrà entrar de tant en tant amb nosaltres també Santi Roca, que avui no pot estar així físicament, però que amb les noves tecnologies intentarem que la seva participació també estigui així al partit. Santi Roca, no sé si em sents. Estàs ahí, no? Hola, yo creo que estoy. Está... Pero... sí, sí. Esto es la nueva tecnología, no hace mi gracia. Bueno, la tarde. Cuéntanos. Bueno, la mañana. La tarde-noche. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? En casa estás bien, ¿no? A gustito, tranquilo, relajado, ahí, bien. Esto es fantástico. Tengo aquí 50 pantallas, no veo ninguna, pero estoy fenómeno. Bueno, parece que se te oye un poquito entrecortado, pero se te entiende perfectamente lo que estás diciendo. Bueno, hemos hecho este pequeño primer análisis. ¿Qué te parece a ti el partido de hoy frente al Chinet? Bueno, ya lo hemos dicho. Venimos de una buena sensación en el último partido. Una sensación de un equipo, no diré recuperado, porque en un partido no se puede hablar de recuperación, pero sí de un equipo que dio más presentaciones en el último encuentro en casa, y esperemos que repitan las sensaciones de estos cuatro o cinco hombres que van a afrontar el partido y que sigan con esa dinámica que están buscando de boca, no dejo en el último encuentro. Bueno, parece que tenemos algún problema en el sonido. Más o menos se te entiende, pero muy entrecortado, así que vamos a ver si conseguimos solucionar este problema y te tenemos en la distancia, pero aquí con nosotros. El partido está a puntet de comenzar. Están ya los 10 jugadores, 5 de cada equipo al parquet. Óscars será per part de l'Unispel Bàsquet el que faci el vot inicial. Larry Avia, que és, com dèiem, el nou fitxatge de l'Alxinet, serà el jugador que faci també este vot per part del Safir Fruit Alxinet. Està tot a punt de començar, està tot enllestit per a que l'àrbitre de l'encontre doni salt. Primera possessió, arranca el partit i primera possessió per a l'Unispel Bàsquet Gandia amb un llançament de 3 de Requena que no toca l'àreo. Però això sí, el rebot el toca un baló en la defensa de l'Alxinet i traurà el baló el Unispel Bàsquet Gandia. César, quin nivell creus físicament que poden suportar els de l'Unispel Bàsquet, perquè seran 3 partits en 8 dies? Bueno, jo penso que això no es ve mal, sobretot perquè en el darrer mes han estat sense competir, han estat entrenant, han estat provant moltes coses. Ara mateix no n'hi ha sobrecàrrega de partit, no? I també penso jo que Vito pues, donarà minuts, evidentment, en funció de com estiguin els seus jugadors. Anem a veure realment de com són capaços d'afrontar, sobretot, un partit davant d'un dels, per a mi, és el millor equip de la competició.
Veurem com funciona això. Ja s'han anotat els dos primers punts d'aquest partit per part de l'Units pel Bàsquet Gandia. 2-1 per als gandians. Bueno, molt important, com dèiem abans, la defensa avui de l'Units pel Bàsquet Gandia. Molt, molt important, perquè una bona defensa, més que un bon atac, avui faria les coses millors per als gandians. Porta el baló Alejandro Requena, que fa una internada, però no aconsegueix traure el baló correctament, no aconsegueix llançar el baló correctament quan la contra... Allí estava Miguel Martínez, el jugador que ha estat en la cantera nostra i també en la Le Plata, també va estar... L'últim any de la Le Plata, sí, va ser. L'últim any que baixarem. És el, diguem, el jugador franquícia d'aquest equip, tot i que tornem a insistir que és un equip coral, que un equip pues que quan arriba el triple de Joan Hernández, almenys estem veient que l'equip no ha eixit quartat, estan sols, estan en ganes, Ale Requena s'ha jugat un triple també, només començarà el partit, l'equip està posat, no com altres partits, i el que diem, és un equip coral, l'equip del Ginet, perquè, bueno, tant Miguel Martínez, que està en una mitjana d'anotació de 11,8 punts, però és que Adrián Gálvez està en la mateixa mitjana. Tenim un Larry Avia en 10 punts de mitja, Luis Verdeguer, el pivot, 9 punts, és a dir, com diem, un equip difícil de guanyar perquè has d'estar molt, molt concentrat en defensa per a que ningú dels seus jugadors pues estigui a fi i solti en atac. Efectivament, el joc ara mateix s'atura... No sé exactament el que ha passat. Bueno, sembla... reclamaven falta de la defensa, però realment és falta en atac de Larry Avia perquè ha soltat el braç dret en la penetració. L'àrbitre de cap ho ha vist millor que el de cua perquè no tenia la visió exacta i pràcticament pues, li ha rectificat. Eixa mà dreta que ha envoltat, que ha soltat Larry Avia, al final falta en atac. Bueno, sentíem a Víctor Rubio demanar paciència als seus jugadors, que no s'acceleren en excés. Bueno, quin silenci. Ara mateix hi ha un silenci al pavelló municipal que és atronador. És més, possiblement sent més este silenci que quan està el pavelló ple, César. Bueno, fa un poc de por, este silenci. No, a veure, mira que ja portem alguns partits retransmitint sense soroll, sense públic. El calor humà per a mi quasi que és més important que el soroll, no? N'hi ha de vegades que el pavelló no està cridaner, no està en molt de soroll, però és de veres que aquesta afició ompli molt i se sent notar en els moments importants. Efectivament, quan ataca, quan està amb el baló al xinet, precisament amb les mans de Larry Avia, que passa el baló, l'esfèric, a Adrián Gálvez, un dels màxims anotadors del Alginet, que precisament anota 3 més i se man a 5 iguals. Puja el baló Joan Hernández, ja saben, habitual director d'orquestra d'este Units pel Bàsquet Gandia, que li la passa a Dani Muñoz, Alan Clayhan, després de llançar un triple que no entra i rebot per al Alginet. En aquest cas no ha hagut selecció de tir, és una de les coses que més hem de cuidar perquè això implica que l'Alginet aprofita molt bé la transició ràpida. En aquest cas Larry Avia ha entrat amb l'esquerra i l'ha deixada quan la defensa no estava del tot col·locada. Un Larry Avia que, com dèiem, 4 temporades en l'Evor, en Coruña, en la Coruña. Una experiència que, bueno, que li sobra, per tant, per estar en aquesta categoria i s'està demostrant, amb més de 10 punts de mitja per partit. Bueno, ell ha jugat a València, a la cantera també de València, en la Lliga EVA, després va marxar a Coruña i després també ha estat en la Roda, en Le Plata, no? És un rodamós ja d'això, ja ve així pues, a un equip fet, a un equip entra per Rafa Llopis. Pues bé, a pujar si cal més el nivell d'aquest equip. Quan hi ha una pèrdua de la Requena, que no ho tinc clar del tot que siguin passes, però bueno, l'àrbitre estava davant i les ha vistes, aleshores suposem que seran. Atents en les passes perquè fa uns dies, bueno, jo crec que va ser el partit amb més passos de tots els que hem vist així almenys al pavelló. I bueno, evidentment marca també la diferència i ses aturades constants per passos que van viure el divendres front al Benidorm. I, bueno, esperem que no es repetisca. Víctor Rubio està prou calent, no ha parat de xillar des del primer minut. Jo penso que tot ben llaçat en els dos últims atacs que ha pillat descol·locat a la defensa. Miguel Martínez està molt sol i això és el que hem d'evitar, que l'equip arribi ràpid i es pilli descol·locat. Efectivament. Dos jugadors són els que marcaran la diferència avui ací al pavelló per part de l'Alginet, com deia Miguel Martínez i Larry Avia, també ben seguits de
com dèiem... També Adrián Gálvez. Adrián Gálvez, no hem d'oblidar, Adrián Gálvez és un jugador ja molt veterà en la competició i bueno, jo per a mi és un dels jugadors també a tindre molt en compte. Luis Verdaguer, també, un clàssic d'esta competició. Pivot, el més corpulent, podríem dir, de l'Alginet, amb diferència, podem veure en pantalla que amb molta diferència és el jugador més gran. Sí, amb tres temporades ja en l'Alginet, parlàvem d'Adrián Gálvez, 8 temporades són les que porta en l'Alginet. Bueno, és un equip que ja està fet, el mateix entrenador, José Canales, que també és un dels entrenadors amb més experiència de València, ha estat en el València, en el València femení, bueno, és un entrenador molt veterà i que també repeteix ja diverses temporades així. I reboteja, semblava que rebotejava Larry Avia, però no, li han... Serà la segona. Efectivament, la segona de Larry Avia, bueno, està carregant-se quan portem menys de 5 minuts des de l'inici. Bueno, ara amb este canvi, perquè n'hi ha substitució, Larry Avia va a la banqueta, ahir perden consistència física, vale? Perquè Sergio Hernández, bueno, és un aler, però no té el perfil al millor d'Avia que pot ocupar... Encara que durant la seva vida no juga de pivot, en aquest cas el fan jugar de 4. Bueno, al final, que els jugadors siguin polifacètics és tan important tantes vegades en aquests equips, també curts, perquè l'Alginet també és un equip que no té massa fons de plantilla. Són 10 jugadors, si no recordo mal. Pot ser que siga un dels seus pegues, no? Per una temporada llarga, però en aquest cas estem parlant de temporades que van parant-se, aleshores... Tampoc ho deu de notar massa, juguen 8 jugadors pràcticament tots els minuts, però és de veres que bueno, en la competició conforme està avui en dia és l'equip que té més qualitat i que bueno, estarà notant menys que ningú el paró. Bueno, quan té el baló, Joan Hernández, director d'Orquestra d'Units pel Bàsquet, que s'incorpora, llança, agarra el baló, Carles Hernández, i anota 2 punts més per a l'Units pel Bàsquet, Gandia, 9-13 per als gandians, quan puja el baló Marín... Este contraatac, agafa el baló, la perd. Bueno, bona defensa per ara. Bueno, en este cas ja veiem que si l'Alginet arriba en la defensa posada li costa més, no? Tot té que veure també que el nostre equip és un equip més físic que tècnic, no? I això ho fa valdre a la defensa. Aleshores, és el que hem d'intentar ara mateix estar l'Alginet dominant, però nosaltres no estem mal del tot. Ens falta en atac no perdonar coses com aquestes. Una llàstima, perquè la jugada ha estat molt bé, amb un tall de Alex Requena per línia de fons, però l'anella passada no ha entrat. Efectivament, ixe llançament, anella passada, sembla que potser ha sigut excessiu, perquè ha vingut també a agradar-se un poquet en aquest llançament, bueno, i no era tan necessari, potser. Abans havia rebut un mig tapó, això pues, bé, ha fet que tinguera por de deixar-la... per aquesta part anterior de la cistella. I ara, Àlex Vera, que entrarà... Efectivament, ha entrat Alejandro Vera, ha entrat Alejo Vimerencio, per precisament Requena i Dani Muñoz, que han sigut els jugadors substituïts. Quan portem 5 minuts i 45 segons. Llançaments d'Òscar Hernández, el primer dins. 10 punts per 15 dels visitants, per 15 del Alginet. Ui, és una altra oportunitat per a Òscars de tornar a demostrar qui és i el que val. Sí, Òscars de moment no ha començat mal. El problema que té Òscar és un problema d'esperit, de caràcter, anímic, no? A banda de que tècnicament tinga que treure moltes més coses, és un jugador molt jove. Però avui, per fer-se valdre, ha de ser un jugador consistent. Defensivament ho ha de ser perquè té cos. De vegades, en aquest aspecte, sol baixar les seves aportacions. Però és de veres que en atac, en les últimes jornades, des del partit del Carolinas, el seu ex-equip, que ha estat més present en producció ofensiva. Quan ha rebotejat Joan Hernández, li passava a Jovi Merencio, Jovi Merencio per a Òscar Hernández, que entra i anota 2 punts més. Així és, Alan Clijan estava animant, estava dient-li que entrara, que fera valdre el seu cos, com així ha fet, efectivament. Marín per a l'Alginet. Amb el dorsal número 33, podrà veure a Marín, també que li passa el baló a Luis Verdaguer, un dels jugadors més veterans també d'aquest equip. Li torna el baló a Marín, Marín que s'introduïix, passa a l'exterior una altra vegada amb el número 11, Sergio Hernández, que llança sobre la bocina del temps i no anota. Òscars Hernández agafa el rebot per a Joan Hernández per a Alan Clijan, que s'introduïx exterior. Torna el baló a Joan Hernández,
que intenta marcar jugada. S'ha dormit un poc. No, estava esperant, però... estava esperant a Òscar, que despenxaran el pick and roll, i Òscar és una de les coses que més li costa, no? És una de les coses que ha d'estar més llest. Quan pareixia que li havien furtat el valor a Jovi Merencio, però l'ha recuperat i ha notat que cistella dos punts més. No, pues estem empatats. Empats a 15, efectivament. No està gens malament, no? Després d'això, 6 punts de ventatge que havien obtès l'equip del Ginet. Si estiguera Pau Fuster així ara mateixa, què diries? Quina notació diries que aniria? No, va. Diria ell. Bueno, pues ara mateix estem en la notació de guanyar el partit, perquè ens aniríem per haver de 70 punts, no? I hem convingut que per guanyar-li al Ginet hem d'anar a anotacions de més de 70 punts, que és on ell realment demostra quina és la seva qualitat, no? Quan la pares ofensivament, ell no és un equip físic que defensivament a tu te puga arrollar o te puga treure de la pista, no? Ell d'alguna manera domina el ritme gràcies al seu tir exterior i a la seva producció ofensiva, quan ara, atenció, perquè no sabem si és Sergio Hernández, el jugador que havia entrat per Larry Avia, el que se'n va a la banqueta, sembla que és lesionat. Sí, s'ha fet mal en el turmell dret, efectivament. No sabem massa bé què és el que li ha passat, però bueno, esperem que es recupere, perquè una lesió mai va bé. Santi, no sé si te tenemos por ahí. ¿Cómo estás viendo este inicio de partido con este empate a 15 ahora mismo en el pabellón? Pues bien, yo lo veo bien. Lo veo como el último partido. Veo que el equipo está metido, que estamos ahí, que estamos plantándole cara a un rival, bueno, de los de la parte alta de la clasificación, un rival potente. Y yo estoy de tranqui. Bueno, de tranqui está segurísimo. De eso estamos tranquilos. Que decías que estaban metidos en el partido. Justamente el que parecía que no estaba metido ahora mismo era Alejandro Vera. Bueno, que li han furtat la cartera. És que no era el millor joc per ahí el mig camp botant la pilota. Això ha sigut també pues, errada d'equip, més que d'Àlex Vera. Però bueno, evidentment, no sé el que ha de pujar el valor quan Sergio Hernández anota un triple i tornen a allunyar-se 3 punts per damunt. No era Sergio pues el que Galvez, sabia. No? Era, ojo, que era Adrián Galvez. Adrián Galvez. No era Sergio Hernández. Sí, des d'ací que està un poc lluny i la vista que ja comença a fallar. Jo ja porto ulleres. Óptica Vélez. Imagino que lo habéis dicho, no os he escuchado todo, pero Alejandro Gómez no está, ¿no? No, efectivamente, no está ni siquiera en el banquillo o en la zona de jugadores, que pensábamos que podría estar para animar al equipo, pero al parecer, como no podía disputar minutos hoy, bueno, no ha venido directamente. Sí, además es un jugador que ya lo escuchamos el otro día con Víctor Rubio, no va a estar en todos los entrenamientos, ese es el acuerdo, es un jugador de Alicante que lógicamente va a, bueno, lógicamente no, pero bueno, en las circunstancias en las que estamos, pues no viene siempre a entrenar y esto es lo que lamenta un poco el técnico, que no pueda estar siempre en la dinámica. Ese ahí ha estado listo. Listo. Ya me porta dos, Jovi. Sí. De rebote ofensivo para capturar ese rebote, Marc. Efectivament. Bueno, està el Tulipán, de titular, i sí, en el quintet, Santi. Hombre, yo os dije el otro día que lo había hecho bien el chaval, me dijisteis que no, pero yo os digo que el Tulipán está ahora mismo... No, tú vas a decir que había estado un minuto, que es diferente. Sí. Bueno, además ahora los bulbos, sabes que están ahora floreciendo de cara a la primavera, que estamos ya ahí a la vuelta de la esquina. Sí. Hoy ha hecho un tiempo sí, de fallas, ¿eh? Yo he salido y yo digo, mira, falta... De mascletá, ¿no? De mascletá. No tanto, te diré más que tal, pero de emisiones, ¿no? Ya empezarás a escuchar las emisiones. Ay, no quiero rascar en la herida. Efectivamente, iba a decirte, no creo que sea el mejor tema de conversación ahora mismo. No es un tema bonito. No es un tema bonito, pero bueno, es lo que hay. 19-22, 3 abajo, Oliva. Efectivamente, cuando ha salido Sergi Bordes, ahí sí Sergi Bordes, per Joan Hernández, ara mateixa és el director d'orquestra, quan ataca el Alchinet per les mans de Sergio Hernández, que no sap massa bé, se la trau per a Luis Verdeguer, tira de 3... I no ha anat a rebot per a Alan Clayhan, que evidentment quasi està molt prop, però ja estava fora de temps. S'acaba el primer quart, Santi, 19-22, 19-22, 3 baix. Bueno, per al que hem vist fins ara, bueno, són 3 punts de diferència, no està malament. Hem vist un bon joc, sobretot defensiu, de l'Unispil Basket Gandia. Sí. Ara tocaria, Marc, preguntar-li a Pau hacia què puntos va el partido. Sí, però és que s'ha desmadrat en el triple, en les dues últimes accions, 5 punts. Estava en bé de xifra, però ara estem en 88 punts per a l'Alginet de mitja. Això són números de guanyar a l'Alginet, no,
no hem d'anar a aquests guarismes. Són números que no ens agraden, segons els guarismes que diu César Banyuls, que m'encanta aquesta paraula. Però per què no te gustan? Perquè els dos partits que ha perdut el Ginet sempre han sigut en partits on han anotat menys de 70 punts. Per exemple, el partit que va perdre davant del Lucentum, va perdre contra el Lucentum a casa, en aquest partit pues, va estar, no sé si en 64, 65 punts. I després en Cartagena, més de lo mismo. Aleshores, hem d'anar a portar-lo a un partit de baix marcador. Mira, la Ginet va fer 66 punts contra el Lucentum i 64 contra el Cartagena, que són els dos únics partits que ha perdut. En la resta de partits, és quasi 80 punts. Me estás diciendo por primera vez en muchos años que tenemos que ir a un partido bajo. És que... Sempre, no, vaig a dir-te més. En l'equip que tenim actualment, que som el pitjor equip llançador de 6,75, amb un 25% de percentatge, anar a un marcador alt, nosaltres no estem 8 per 8 capacitats per a suportar partits en marcadors alts. Recordo el partit que vam guanyar la setmana passada, 69-68. Aquest equip, quan arriba el moment important, no té punts fàcils. Sense punts fàcils no pots obtindre marcadors alts. Per tant, es junten dos circumstàncies. La de l'Alginer, que és un equip molt anotador i que disfruta, que agafa ritme amb la producció ofensiva, i un equip com el nostre, que és molt físic, que té bona presència a la pista, que és capaç de defensar bé per moments, però que anota molt de dos en dos i poc de tres en tres. Això és un poc la intersecció en la que ens trobem per a poder guanyar-li a l'Alginer. Bueno, sigue Bordes en la dirección de juego, con Hobby, con... creo que está por ahí... Ale Requena. Vera y Requena. Y acaba de entrar ahora mismo Unai Zamora también. Y Zamora, sí. Importantísimo, como hemos comentado anteriormente, en esa faceta defensiva de l'Units pel Bàsquet Gandia, precisamente ahora es el que perdía. Això penalitza molt. Efectivamente. Estos balons no es poden perdre en esa entrada de Alejandro Vera amb el pase de Unai Zamora. Banda, i fora el baló. Fons, efectivament. Baló per a l'Alginet quan es retoma. Acaba de començar el segon quart. Per alguns problemes tècnics, no nostres, sinó de la federació, les estadístiques no estan actualitzades al minut. Intentarem anar donant-les també aixina com vaig passant el temps. 19-24, els dos primers punts d'aquest segon quart per l'Alginet. Ja són 5 punts a baix per a Units pel Bàsquet Gandia quan Sergi Verdes porta la pelota i erra i se passa Alejandro Vera per a que recuperi de nou la pelota. Bueno, l'Alginet. No té les estadístiques, però ja el dic jo que el màxim anotador ha sigut Òscars. Els punts d'Òscars són de dos en dos, com estàvem dient. El tir de tres continua sense aparèixer. I bueno, ara ni està Òscar ni està Joan Hernández. És un moment en el que, bueno, a veure qui és capaç de mantenir la batuta anotadora. En aquest cas estan Ale Requena i Jovi Merencio i Vera. I aquests tres jugadors deuen donar passos endavant. Vera, que aquests primers minuts que està disputant el vegem molt desubicat, no ha fora bé, de forma. No ha estat bé, no ha estat bé. No sabem massa bé què li passa al pivot, el gran pivot de l'Units pel Bàsquet Gandia, quan té ara mateix el baló a Luis Verdeguer, que llança i anota dos més. Jo crec que està sent també un dels màxims anotadors per part de l'Alginet. Molta incidència en el xoc del jugador, el veterà de l'Alginet. Quan té el baló, Jovi Merencio triple, llança de 3 i anota cistella de Jovi Merencio, 3 punts. Este és el que necessitem. Estos cistelles de 3 punts són els que marquen la diferència. Esta vegada ha sigut per part de Jovi Merencio. Ataca Larry Bay, Larry Avia, perdón, estic tot el rato en el Larry Bay, no sé per què, no me'l lleve del cap. Però bueno, intentarem. Larry Bird. Serà per això, Larry. Serà per això. Te gustan los Celtics y tiras de agenda. Estem veient que amb la segona unitat de l'Alginet és quan més mal estan fent-nos a nivell ofensiu, que no deuria ser així. Segons quarts sempre solen ser prou fastidiosos per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Quan llança de 3, Unai Zamora, tir exterior, que torna a entrar 3 punts amunt, 25-28, 3 baix per part del Units pel Bàsquet Gandia. Amb el dorsal número 4, Marcel Verdú, que li passa a Larry i este tira de 3 i aquesta vegada no ha sigut una bona selecció de tir. Alejandro Requena des de fora per a Jovi Merencio, qui li la passa. Alejandro Vera, grandíssima internada de Alejandro Vera. Esta vegada sí, els dos primers punts per al pivot, el gran pivot de l'Unis pel Bàsquet Gandia. De tota manera, perdona. Os prometo que quan se han puesto 7 abajo iba a decir el partido se está rompiendo. Mira, si no lo he dicho, menos mal. Porque claro, era la máxima diferència, Efectivamente, me retrato, pero mira, se han puesto un punto.
Y esto, bueno, por lo menos el equipo no está perdiendo la cara al partido, que es importante porque es un equipo, recordemos, que en cuanto se ve con pocas posibilidades de sacar el partido adelante, como que hay una bajada de brazos fruto de un poco de la falta de experiencia, ¿no? Y de la consistencia que tienen algunos jugadores a nivel psicológico. Llançament de tir lliure per a Ivan Lerín, jove jugador de 20 anys, base, 1,87. No volia dir-ho, però t'he de dir que el Ginet és un dels equips que té un percentatge prou baix del tir lliure, eh? Està en un 65%. Però hauries d'haver dit, bueno, encara que no ha sigut una remaneració, m'ha arriscat. Hauries d'haver dit al finalitzar aquest llançament. No, m'ha arriscat. Però bueno, si tot ha fallat els dos. Ivan Lerín con ataca Sergi Bordes para Alejandro Requena, tiro exterior, ya saben, Alejandro Requena, ese franco tirador del Unispel Basket de Andía, Jovi Merencio, para de nou Requena, que llança de tres y no entra, rebot para Jovi Merencio, que casi aconseguís ese 2-1, no ha sigut aixina, pero bueno, bons dos llançaments para Jovi Merencio, que es fa... Sí, comentaven que algú dels tres, de Vera, Requena o Merencio, tenien que donar un pas endavant i a fer que Jovi està intentant-ho, perquè ja porta tres rebots ofensius, està molt, molt insistint en aquest aspecte i és un jugador que quan penetra en aquesta força, pues té opcions de rebot ofensiu. Ho ha demostrat en les dues anteriors ocasions, clavant la cistella, en aquest cas, traguent la falta personal. Efectivament, primer llançament errat per Jovi Merencio, es prepara per a fer el segon llançament, silenci en el pavelló, i este sí entra, este sí que anota el punt, i empat a 28, ara mateix, quan falten 6 minuts del segon quart, ataca el xinet de les mans de Marcel Verdú, per a Larry Ibai, que llança com pot... Larry Bird, altra volta. Larry Bird, ja no sé ni el que... Larry Avia. Vaig intentar dir sols Larry a partir d'ara i jo crec que serà la forma més fàcil. Santi, se'n recordarà d'un jugador que va arribar al seu Madrid, no? En l'anell de la NBA. Larry Sprigs. Un bluff, per cert. No, ni bluff ninguno, era un pedazo jugador. Además, luego vino como asistente. ¿Te acuerdas del partido aquel con el combinado de Winston? Ahora no sería inviable hacer un combinado con ese nombre. Sí. Por lo de la ley antitabaco, ¿no? Sí, es verdad, pero sí, vino un combinado... Creo que eran los Winston All-Star y estaba Larry Sprigs como ayudante. ¿Ves cómo a ti también te pasa lo de Larry Bird? Se te va. ¿No es cosa mía solo? Sí, pero yo tengo motivos porque en esa época ya estaba viendo baloncesto. Tú no eres de los 80, tú eres más de Kobe Bryant. Efectivamente, sí, la verdad que sí. Yo no. Pero bueno, tú haz lo que has dicho, Larry y a Moon. Larry y a tirar, efectivamente. Bueno, intentava internar-se l'Alxinet, no ho ha aconseguit. Jovi Merencio agarrava el rebot i tampoc ha aconseguit. No, les dues penetracions, els àrbitres han deixat jugar, encara que un contacte, per a mi no semblava falta. En este cas sí que ha sigut. Bueno, tu amigo Larry se l'ha comido el todo. Se l'ha jugado el todo. No, sembla que, pel que estem veient estos 15 minuts, quasi 15 minuts que portem d'encontre, molt de xoc en equip, Larry no és. Sembla que li agrada molt ser el protagonista, ser el que interne i les assistències per a un altre. T'he de dir que l'equip de l'Alginet, tradicionalment, en els últims anys, ha sigut un equip egoista en atac, un equip que els jugadors disfruten fent punt. Moltes voltes no seleccionen molt bé el tip, però també he de dir, en honor a la veritat, que és un equip que quan se posa a seleccionar són capaços de moure molt bé la pilota i d'equilibrar molt bé el xoc. L'únic que no tenen són punts d'esquena. Però bueno, és que no es fa falta perquè en la Lliga EVA realment i en el bàsquet modern cada vegada els punts d'esquena es busquen menys, que és un dels grans debats que està obert avui per avui en el bàsquet professional. Bueno, quan Larry anota els dos semblava que era tècnica per part de l'Unispel Bàsquet d'Andia, per això evidentment trau una altra vegada valor per al xinet amb el número 4. Verdú serà el que inicie de nou este partit quan queden 5 minuts i mig d'encontre. Amb el número 23, Ivan Lerín, que intenta organitzar el xoc per al rival de l'Units pel bàsquet, Gandia. Partit que sembla... Esta és una forma... No, jo pense que era fora del Ginet. Efectivament. Però els dos àrbitres han marcat... Han dubtat, no? Efectivament, finalment el balón serà de nou per al xinet, que per cert em consta, César, ara que mencionava d'esta forma l'al xinet,
que hi ha molta gent del Ginet mirant-nos ara mateix a través de les retransmissions de, sí, sí, de streaming. Sí, sí. Bueno, ja hem dit moltes voltes que, de, que està l'streaming famós internet a costa qualsevol retransmissió a qualsevol part del món. En el mateix Japó podien estar veient-nos a alguna altra persona, però és de veres que del Ginet ens costa segur que estan veient el partit, perquè a més tu pots donar fe d'això. Efectivament. Ha hagut una reclamació, fonètica. Efectivament, sembla que no diem massa bé el nom del municipi. Bueno, de tota manera, jo he de dir a esta persona el que s'ha queixat, vol que diguem al Xinet, sí, a la qual cosa jo em negue. Jo lo digo. Sí, sí, estem en la cuna del sapitxat, no fa falta que mos ho diguin, però jo em negue perquè si anem al diccionari ortogràfic de pronunciació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua del 2006, allí, en un ampli i extens treball que es va fer, està molt, molt determinat com es pronuncien tots els sons de la nostra llengua. I, evidentment, el xinet és una deformació de la pitxat que es parla en molts llocs, però una paraula mora que, com el xinet, que ve de l'àrab, evidentment hem de pronunciar al xinet i no al xinet. Madre mía, no, es que se la has puesto ahí botadita para que se explaye. Es que sí. Yo digo al Xinet con CH, sí, bueno, ¿pasa algo? No, es el que es valen. Si pasar no es pasa res. Si a pasar no, no pasa pues res. Es, pero que sepies que la correcta pronunciación. Y también digo placha. También sí, digo placha. Bueno, también. Aquella, sí. Aquella famosa frase de al chapó la chen mayor para Santi es perfecta. Sí, sí, sí. Tú, puedes pegar. Tú en el teu cap puedes pegarle y cabotas a la pared. Pero lo correcto es al Xinet. I és platja. I punt i final. Rebot per a Òscar Hernández, que... Pues l'ha palmejada, Àlex Vera, l'ha palmejada. Semblava que era pròpia, però sí, Alejandro Vera ha aconseguit palmejar-la i anota... Este... Bueno, seguim en el partit, que és l'important. Efectivament, dos punts a baix. Ponem i grafies a banda. Ojo, que tengo una noticia bomba de atletismo. Que os voy a dar en 0 coma. Ojo, tu vulguis. Relacionada aquí que jo pis. No, sigue. Ojito, Alejandro Vera, que es interna. No está Bewi, no está Bewi Alex Vera. Es una pena porque es el jugador important, que podría hacer punts i dins. No tenen jugadors tan físics que puguen pararlo. Efectivament, necessari, a més, Alejandro Vera avui en este partit. Ja saben que aquests punts de dos ara mateix són més importants que mai, perquè l'exterior saben que és un dels hàndicaps, un dels punts negres d'este Units pel Bàsquet d'un dia. No sé si tu has vist què ha passat, César, però jo... Jo trobo que falta de Marcel Verdú. Jo estava mirant el baló, ha sigut a l'altra banda... Ha sigut en sobre Alex Requena, uh-huh. I bueno. M'ha paregut que era Marcel Verdú el que li ha fet la falta. Efectivament. Torna Joan Hernández, continua Joan Hernández en el terreny de xoc. Estan ara mateix a Òscars, Unai, Joan, Vera i Alejandro Requena en el... Els cinc jugadors que estan disputant ara mateix els minuts. L'equip més físic possible, no? A hores d'ara. Més físic possible i possiblement amb menys tir exterior. Què queda per al descanso? És possible. 4 minuts. Un poquito menos de 4 minuts, Santi. Gracias. Des de casa no se ve. Bueno, poquito a poco. La desventaja de estar en casa, gracias, Estrugo, la desventaja de estar en casa es que no ves el marcador. La ventaja y otra desventaja... O ventaja, según quieras, es que si quieres agua te levantas y te la coges. No como ahí que se la pides a... Perdona, això és quan tu vens, perquè quan tu no vens, així tenies nostres botelletes. Ens han posat Mònica Noveroles sí, en veis? Contra, que ha vingut així a donar-nos les botelletes. Tenia jo razón que Mònica Noveroles me tenia ahí vetado. Tenia jo razón o no? Es que... Hay muchas posibilidades. Motiu, ha ido Mónica Noveroles en persona a llevaros los botellines? Me consta que sí. No estábamos todavía nosotros aquí. Cuando hemos llegado ya teníamos las botellitas, pero me consta que ha sido ella la que... Madre mía, Mónica. No, se confirma la ruptura. Sí, sí, claro. Sí. Al menos contigo. Bueno, pues hola. Yo le deseo lo mejor ahora en estos días que se tiene que estar, lo digo por gestoría, Juan, que se tiene que estar presentando los IVAs y todo eso. No, prácticamente usted ya fez. Un día complejo. Hoy era el último día per domiciliar. Muy bien. Sin que voy habrá descansar. Sí, sí. Fantástico. Bueno, os digo la noticia. Sí, sí, va, dispara. Lo que pasa es que la estoy leyendo en inglés y tú sabes, César, que yo soy de francés y me cuesta. Sí, señor. Pero ojo, porque se anuncia el positivo de Sergei Zubenkov, que es el campeón mundial de los 110 metros vallas. Y me preguntaréis, ¿y a mí qué? ¿Y a mí qué? Pues no. Ojo. No. Sí, importante. ¿Por qué? Es súper importante. Sí, sí. Porque se apunta que le vayan a caer 4 años de sanción
4 años de sanción. Recordad que Quique Llopis está ahí en la barrerita para entrar en los Juegos Olímpicos de Tokio. Y si cae el número uno, y que no caigan más, pero si cae el número uno, estamos hablando de una posición más que sube en ese ranking que se está realizando. Que el Sergei es nacionalizado español. ¿Quién? El Sergei. No, sube en Kobe es ruso. Claro, ranking europeo. Estoy hablando del ranking, no, de bueno, los que mundial, van a ir a los claro, Juegos Olímpicos. Ranking mundial, claro. Centraros los dos, por favor. Juegos Olímpicos, Tokio. Quique Llopis, que se quiere meter, tiene a mucha gente delante, pues ya tiene uno menos, para decirlo de otra manera. Ya. Bueno, eres muy positivo, a Boris Deberes, que acaba… Bueno, es una de las grandes opciones y de las grandes apuestas del atletismo de la Safor. Pero es muy joven, es muy joven cara, ¿no? Efectivamente, efectivamente. Sí, pero vamos, tiene entre ceja y ceja meterse en los Juegos Olímpicos y yo creo que lo va a conseguir, haya o no eliminados por dopaje. Pero el que hace trampas fuera, además que estoy viendo que utilizaba este atleta enmascaradores de las sustancias, que no sé cuál es, pero de la sustancia que se estaba tomando. Pero eso pasa toda la vida, ¿no? Sustancias dopants y sustancias que tapen. Efectivamente. Sí. Esa es la forma que utilizaban los que volían hacerlo bueno, malamente. Después lo van a perfeccionar. Te agarraban la sangre, te la nutrían fuera y te la tornaban sí. a posar. Ya sabéis que el tema de los rusos y el doping, pues últimamente ha estado ahí muy... Bueno, pues... está en zona 2-3 el Alginet. A Boris y el tir exterior, que es el gran taló de Aquiles del Unispel Basket, no fa que esta zona pose terra de permisa para el Alginet. Precisamente lo intentaba Alejandro Requena, que no anotaba. El balón ya es para el Alginet. De las más de Luis Verdeguera, el número 24, llança triple Adrián Gálvez. Que esta vegada sí anota y se van a máxima una otra vegada diferencia 30-37 set amunt per a l'Unispel Bàsquet. Joan Hernández, dime, César. No, tornem a la màxima diferència per al Ginet, va tindre de 9 a 26 anteriorment i ara torna a aquests 7 punts i en part esta zona que deurà ser el motiu per el qual l'Unispel Bàsquet estiga més encertat, perquè si no va a motivar moltes eixides ràpides de l'Alginet, moltes arribades sense oposició per al tir exterior també. En altres partits, quan li han defensat en zona, de normal no li ha anat mal a l'Unispel Bàsquet Gandia, que ha sigut un bons moments de joc. Bueno, ens han fet zona quasi tots els equips, no? Mm-hmm. I casualment la 2-3, que és la que més opcions el deixa per a tirar. Portem dos tirs de tres consecutius i els tres errats. Sí. Saben perfectament quin és el punt dèbil de l'Unispel Bàsquet Gandia i el tir exterior, i per això fan esta zona i permeten tirar més des de fora, que sabent bueno, la dificultat que té. Quan és Alan Clayhan el que llança de 3 i una vegada més 3 de 3 errats en els últims minuts. Valor per Alejandro Requena, que torna a intentar-ho i una vegada més pense, no entra el valor. Pensa que ens equivoquem, perquè atacar la zona 2-3 no implica obligatòriament, llançar sí o sí. Clar. Evidentment, te van a deixar molt clarament el tir exterior, però amb pivots com Oscars i amb pivots com Alex Vera hem d'atacar-la tenint-los present. La pilota ha d'entrar sí o sí. Ara canvien ja a individual. Estan en alternatives, a lo millor, però bueno, de moment estan en individual. Rotació del baló, molt de moviment exterior per part de l'Unispel Bàsquet Gandia. Que li arriba a Òscar Hernández, que intenta fer-se lloc amb el cos, llança i una vegada més no entra el valor. 30-37, 7 punts de diferència quan s'interna el Xinet. I una vegada més, bueno, és falta i llançaments. El moment difícil, no?, de la primera part, perquè s'ha demostrat el que es ve passant moltes voltes, que quan el rival ens proposa situacions tàctiques, alternatives, diferents, l'equip no és capaç de llegir les millors opcions. Per exemple, torno a insistir que contra una defensa d'aquest tipus, 2-3, on es queden els tiradors en franquia per a poder llançar, no sempre la millor opció és llançar al principi. Quan claves la pilota dins, pivots com Òscar, ells van a tindre la tendència de tancar-se molt. Quan la pilota ix, hi ha un efecte acordeó que fa que, primera, que tires soles i després que l'opció de rebot ofensiu des del costat d'ajuda siga molt clara per a l'equip que està atacant, i això no ho hem fet. Hem arribat, hem menjat la pilota per fora i hem llançat. Això no és el millor per a poder optar a un atac positiu contra aquest tipus de defensa. A veure si Víctor és capaç de corregir, d'insuflar ànims, de dir que han estat bé durant molts minuts
y que no siguen que no siguen nerviosos a la hora de atacar este tipo de defensas. Bueno, el amigo de Marc Larriabia, máximo anotador del partido, 11 puntos, 10 para Oscars. Son los dos máximos anotadores ahora mismo del partido. En el Gandía, además, 8 puntos para Merencio. Son los dos jugadores que más están aportando en el ataque. En el Alchinet tenemos 6 puntos para Verdeguer, 5 puntos para Gálvez, 6 puntos para Tokaev y los 11 puntos de Larry Avia. Sí, es curioso porque Miguel Martínez, que es el máximo... No está entrando en masa, ¿eh? No está entrando masa en choc y, bueno, imagina si estuviera entrando, ¿no? No están haciendo un gran partido tampoco el Alchinet. Dos puntos de Miguel Martínez. Están haciendo un partido correcto, sobre todo porque ofensivamente es nota la cualidad. Pero... Es que en esta liga, César, ¿quién puede hacer un gran partido con la que cae? Si estamos más pendientes. Mira, de... pues vaig a dir-te una cosa. Ho parlava en l'entrenador del Alginet, José Canales, que em deia, César, si és que en vindre sí i jugar el partit, si és que sí. Ja no podem demanar més. Ja estem pagats. Som uns privilegiats, la gent està en casa, no n'hi ha bars, no n'hi ha botigues, a les de les plantes tancades, vull dir, no pots juntar-te amb la família, pues això. Claro, que además... bueno, ellos siguen haciendo su actividad, la hacen de una manera sesgada, con muchas dificultades, pero la hacen al fin y al cabo. Hay mucha gente que, por desgracia, no puede salir de casa, o si puede salir de casa no tiene dónde ir a trabajar, que esa es la otra. Efectivamente. Així no, és la veritat que podem dir que som uns privilegiats, tantes jugadors com nosaltres, per poder disfrutar del bàsquet així en primera persona. I la nostra audiència. Efectivament, la veritat que no ens podem queixar. Baló llarg de Jovi Merencio, que tenía toda la intención del mundo de arribar fins a Óscar Hernández. ¿Qué queda, Marco? Que Luis Verdeguer ha conseguido tallar. Queda exactamente un minuto 13 de esta primera mitad. Coloquen en zona otra vuelta, ¿no? Efectivamente. Joan Hernández, para Óscar Hernández, que intenta ver la internada. Y a tiro pasat, 2-1 para Óscar Hernández. Molt bé esta vegada, sí. Sí, aprofitad que la defensa en zones no marca responsabilidad individual. Luis Verdeguer ha dubtat. El tall de Óscar está molt bé. I clar, ja ha anat darrere d'ell i això li ha permès acabar la cistella passada i treure-li la falta personal. Bueno, pues són dos llançaments atípics, ja saben, esta forma de llançament. Un llançament, d'Òscar Hernández, però que cistella i ja són 32, 33, 38, 5 punts baix per a l'Units pel bàsquet Gandia. Quan queda 1 minut 10 per acabar la primera meitat, Marín és el jugador, és el director d'orquestra del Alchinet, que puja el baló i la dona a Miguel Martínez, un dels màxims anotadors, que li dona passa a Luis Verdeguer, que llança, falla, i Dani Muñoz agarra el rebot. Alan Clayhan puja el baló per part de l'Units pel bàsquet Gandia, intenta fer-li la jugada i se li escapa el baló de les mans. Nou atac de Miguel Martínez per part de l'Units pel bàsquet Gandia, llança Dalmau, que no anota, i rebot per a Óscar Hernández. Una nova internada, una nova jugada, una nova comença per a l'Units pel bàsquet Gandia, amb tranquil·litat de les mans de Joan Hernández, que ens pensa, marca jugada, mira el seu contrincant, s'interna, llança i una vegada més torna pena, a fallar. És una pena perquè Joan Hernández bueno, no està còmode acabant d'aquesta manera, li agrada més parar-se i tirar, i l'acabar en aquest rectificat bueno, no ha sigut la millor opció i ha propiciat que tres que Miguel Martínez més, poguera Martín. Anotar soles en la transició. 8 punts de diferència, ara sí, tornem a estar en la màxima diferència possible del partit. I així ens quedem 8 baix amb la màxima diferència entre els dos rivals de tot l'encontre. Un xicotet i ràpid anàlisi del que hem vist fins ara, César. Bueno, ritme dominat majorment per l'Alginet, que bueno, confessivament ha tingut moments, sense fer un gran partit, ha estat més encertat. Nosaltres tornem al nostre taló d'Aquiles. El deber és que al principi del segon quart hem anotat 2-3 triples, però després ja amb la proposta de zona de l'equip de la Ribera Alta, ahir ens hem bloquejat. No hem seleccionat de la millor manera els tirs. Això es passa molta factura davant d'un equip com l'Alginet, que reacciona molt ràpid, que és capaç de veure el forat on està, i això és una de les coses que més s'han de tenir en compte, selecció del tir, perquè si no l'Alginet va aprofitar molt bé transicions ràpides, però no contraatac, sinó simplement com l'última acció, el tir de Miguel Martínez, que ha aprofitat la mala selecció que hem fet, el mal final en este segon quart, i bueno, i que la màxima avantatge, sense ser una gran avantatge ni una diferència insalvable. Efectivament, aquest triple de Miguel Martínez ha penat en excés
el marcador amb aquests 8 punts de avantatge quan bueno, estaven rondant en tot moment aquests 5-7 punts. Bueno, anem a veure uns consellets publicitaris i en seguida, en uns minutets, tornem així al pavelló municipal de Gandia per a viure la segona part i esperem esta remuntada de l'Àngels Vision Units pel bàsquet Gandia. Fins ara. Tornem, com podem observar, ja estem de nou així al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia quan resta menys de mig minut per a començar esta segona meitat entre l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia i el Zafir Grup Alginet. Partit que ha arribat a la meitat a l'Equador amb un 33-41, 8 punts baix per a l'Unit pel Bàsquet Gandia que ha sigut, és la màxima diferència d'anotació entre els dos equips. I s'ha arribat quan quedaven escassos 10, 15, 20 segons amb un triple del millor jugador, podríem dir, de l'equip rival de l'Alginet, com és Miguel Martínez. Esperem que esta segona meitat canvi, esta segona meitat bueno, tinga un poc més d'intensitat per part de l'Unix pel bàsquet Gandia i que jugadors importants, que jo crec que també és una de les claus d'este partit, jugadors claus, em referir sobretot a Alejandro Vera, Alejandro Requena, bueno, entren un poquet més i aconseguisquen aquesta faceta anotadora que també se'ls ha fitxat per este motiu i per ara els dos bueno, no estan traguent uns números molt espectaculars. César. Bueno, és un any difícil, és un any complicat, és públic, un equip inexpert. Bueno, anem a veure si en aquesta prova de foc, en aquest turmanet particular que travessa per segona jornada consecutiva l'Unix pel bàsquet és capaç, si no de guanyar, almenys sí de continuar pues això, deixant sensacions més positives que en altres partits quan el triple d'Adrià Gálvez pues, posa encara més terra per mig i bueno, ahí està Unai tornant-li la cistella ràpidament. Molt bé, efectivament, triple de Gálvez que posava 3 punts més però Unai Zamora ha aconseguit recortar 2 punts distàncies amb l'Alginet. Ara mateix 9 punts de diferència quan Larry és el que porta el valor, però a Miguel Martínez, ja saben, el jugador més important, Luis Verdeguer, de nou Miguel Martínez, intentant fer jugada, passe alt, per a que Joan Hernández talli el passe, però li torna a caure a Miguel Martínez, que llança de 3 i no anota. Dani Muñoz agafa el rebot per a Alejandro Requena, de nou Dani Muñoz, Joan Hernández, intentant fer jugada, a poc, amb paciència, Unai Zamora és el que porta ara mateix a l'esfèric, Joan Hernández intenta fer la internada, li dona a Unai Zamora que llança de 3 i no entra. Una de les coses que no està agradant-me i que ja bueno, és una qüestió de qualitat o de construcció és situacions en les que en atac cada vegada que rep la pilota els jugadors llancen la pilota a terra. Quan si fixem potser en un atac de l'Alginet comprovarem que la pilota pues, circula molt més ràpida quan la passes i el mou sense pilota que no pas quan la tires a terra cada volta que dones peu a que la defensa te puga defensar de millor manera, no? I bueno, a la llarga sempre és una errada aquest recurs que tens, que és el bot, utilitzar-lo ràpidament. Dos llançaments per a Larry Avia, el primer l'erra, l'únic fitxatge d'esta temporada de l'Alginet, però quin fitxatge també ha fet l'Alginet. Li direm a Santi, Marc, que mire els percentatges de tirs lliures perquè de moment està complint-se allò de percentatges dolents que té de 65%. Jo crec que avui torna a fallar el segon. Inclús està per baix d'aquest 65% que té a la Lliga. Bueno, quan Unai Zamora intentava fer-se lloc, la dona Alejandro Vera aquesta vegada sí llança i anota, cistella de 2 punts, 37-44,
quan ara és Marín amb el número 33. Marín, que és un l'únic jugador que està jugant en mascareta, no? L'altra setmana ja ho diguérem, de l'equip del Benidorm, encara que sembla incòmode. Bueno, pues... No te digo nada de los tiros libres porque veo que no está actual. Ahora, 2 de 4. No. ¿Me preguntas por el partido o por...? Per el partit. 2 de 4 no pot ser perquè ja han fallat 4 tirs lliures. 3 de 8, ara mateix. No, te hablo de Larry Avia. Ah, Larry Avia, no, però jo parlava de l'equip sencer. El equipo está en 18 de 30... Perdóname. No, 3 de 8. En 3 de 8. Sí, està per baix del 50%, vull dir... Quan Larry Avia fa la internada i no assiste i agafa el valor Alejandro Requena, que puja, que canvia de camp, que ja està en camp rival... I la dona a Joan Hernández. Joan Hernández marca jugades, interna, s'obri. Intenta també fer la passada a Alejandro Vera i rep un tapó espectacular de Luis Verdaguer. Sí. És fora de Verdaguer, Fora de Verdaguer. L'àrbitre no l'ha vista. L'àrbitre de cap sembla que sí, que va corregir-li. Efectivament, els àrbitres que avui són els dos col·legiats, José Sánchez i Gerardo Bernabéu. Es dos, bueno, que te han oído, finalment no li ha corregit, dirigint... era fora de l'Alginet, l'àrbitre no... Jo l'ha vist prou clara, de Luis Verdaguer. Sí, a més, han collit les mans com a reconeguent el pecat. Verdaguer, que és un veterano de la Liga, 34 anys, 2-0-5, i ara el triple, no? De Galvez. Un altre, crec que és el tercer ja, no? Efectivament, dos seguits, dos de tiró que ha fet Galvez. És la diferència, Marc, Santi. Nosaltres això no, és que no ho tenim, ens costa molt trobar algú que s'afine des de la línia de 3. Quan de nou sí, tenim la màxima diferència, 37-47 per a l'Alginet. Santi, dime. Y cuando hay lanzamientos des de l'exterior, salvo en contadas ocasiones, notas que más que un lanzamiento para anotar es un recurso, bueno, pues para lanzar, porque hay que lanzar, pero... Sí, perquè estàs soles. Sí, no ves una... En los gestos, ¿no? No se ve una confianza, no se ve que haya, como tú dices, jugadores que... Dámela que yo la tiro, ¿no? Yo creo que ese es uno de los defectos del equipo este año, más los que ya hemos podido decir, y que en momentos como este, pues estás 10 abajo, es un recurso para reducir diferencias y no lo tenemos prácticamente nunca. Un recurso, o podríamos incluso decir el mejor recurso que podría haber ahora mismo para poder recortar distancias, y justamente es el punto débil, el punto negro del Unispel Basket Gandia, como viene reclamando desde el principio de temporada Víctor Rubio, que no hay que olvidar. Claro, que al bàsquet modern, sense tir de 3, pràcticament no pots guanyar partits. Es que estamos en 3 de 18. 0 de 5, Requena. 1 de 4, Joan Hernández. Jovi, creo que es el único que ha anotado más de uno, si no recuerdo mal. Pero me viene así ahora a la cabeza, no estoy muy seguro tampoco. Pero bueno, l'altre dia veia, mira, Mònica Nogueroles ahí... estas son las botellitas, Santi, que nos ha traído, Santi, efectivamente. Sí. Estas son las botellitas que nos ha traído Mónica Nogueroles aquí al set que tenemos montado aquí en el pabellón. Oye, que quiero decir que mi relación con Mónica Nogueroles es fantástica. No lo dudábamos. Porque luego, además... ¿Has recibido WhatsApp o qué? Me suele mandar algún mensajito para que no te pases. O sea, lo digo para que quede claro. Ha recibido el WhatsApp amenazante de la presidenta. Muy bien. No. Hoy todavía no. Lo hace luego cuando ve la repetición. Bueno, se ha vuelto a iniciar després d'este temps mort sol·licitat per l'Unispel Bàsquet Gandia per a veure si aconseguia canviar un poc la dinàmica i també les ganes de jugar de l'Unispel Bàsquet. Torna l'Alginet a plantejar-li alternatives en defensa. Sobretot quan n'hi ha treta de fons, es posa en aquesta zona 2-3 i, bueno, això és el que no podem consentir. Això és una de les coses... Passa de banda, de part a part del camp, amb zero... Ningú. Bueno, aquestes coses... Ningú ha baixat, no ha hagut balanç defensiu, això, realment... Unai Zamora, que quasi intenta, però no se ho pensa millor, la torna a Joan Hernández, que fa una internada, llança de dos... Error, i Larry agarra el rebot. I comença la jugada de l'Alginet, ben tallada, en este cas, per Alejandro Vera, que li dona el valor, li dona la creativitat a Alejandro Requena per a Unai Zamora, que llança de dos i esta vegada sí. A veure, este tir no és un bon tir d'Unai, però en defensa d'Unai he de dir
que és que encara ell i Dani moltes voltes fan mals finals, però és que són els únics que encaren en força. També Jovi de voltes encara. Hem d'encarar molt més. Dices que és un mal tir? Per què dices que és un mal tir? És un mal tir perquè està defensat, està en velocitat en carrera i està anant-se'n cap al costat. No, no és un tir realment que acabes en avantatge. No és un tir net. Per això dic. Però bueno, és que hem d'intentar... Quizá por eso ha buscado la seguridad del tauler. Tauler, sí. Però he de dir que això ho hem d'intentar més voltes, hem de córrer més. És que ni això, l'equip té la falta d'aquest tir de tres, que de vegades molts equips ho tenen i ho suplixen com? Pues defensem molt i corrent. Però és que nosaltres, quan hi ha partits que defensem, però mai correm. Vull dir, el bàsquet, per agafar ritme, necessites o rebotejar molt, ser un gran rebotejador, o defensar molt, o córrer molt, o anotar molt des de tres. I nosaltres, en dos d'aquestes coses, mai estem. Se puede haber roto el partido ya, ¿eh? 11 dalt, de 12. 9, 12 dalt, perdona, de 9, màxima diferència. Cada vegada que insisteia el xinet sembla que augmenta aquesta diferència. Quan havia intentat Gálvez el 2-1, però el tir lliure no l'ha notat. Ataca l'Unix pel bàsquet per part de Joan Hernández, que llança de 3. I esta vegada, sí, tir exterior anotat per part de Joan Hernández, 3 punts amb un 42-51, 9 baix per a l'Units pel bàsquet Gandia. Miguel Martínez per a l'Agri, que fa una passada a Gálvez, que perd el baló, i Òscar Hernández li corre, te corre. En aquests moments, diguem que tenim pressa, evidentment. Bueno, tampoc hem d'anar locos, però, per exemple, hem d'intentar sorprendre la defensa de quan en quan. Este era un mal tir, per exemple, perquè tenia... És el que parlàvem abans. Si tens el defensor davant, evidentment és un mal tir. Una vegada més, passe sense defensa d'una banda a l'altra perquè Miguel Martínez a plaer anota dos punts més. És que ells, a banda de que te claven de tres, ja t'acaben de clavar tres transicions ràpides. Això, pues bueno, són punts fàcils, que a nosaltres ens costen molt d'obtindre. S'ha quedat la Riabia en els 11 punts. Està Gálvez con 14, ara com a màxim anotador del conjunto de Alginet. Efectivament, quan Alejandro Vera, després de fer el llançament, aconsegueix un 2-1, esperem que sí que s'anota este punt lliure. S'havia quedat en Guillem Marín, ho ha vist bé Joan, i molt ben aprofitar l'avantatge que teníem en aquesta ocasió. Efectivament. Gálvez, que deies, Santi, que ara era el màxim anotador de l'encontre, precisament també per eixa cert enter exterior, eixa facilitat que ha tingut per anotar, crec que han sigut dos tirs lliures consecutius, dos o tres, dos exactament, i precisament per això s'han anat fins als 14 punts. En Cistella per a Alejandro Vera, 45-53, 8 punts de diferència per baix per a l'Units pel bàsquet Gandia, quan és Gálvez, el propi Gálvez, el que pujava el baló per a l'Arri. Miguel Martínez, que intenta marcar jugada, saber massa bé, pensar-se tranquil·lament. No tenen pressa, ells ara mateix, estan 8 per damunt. I és Miguel Martínez el que ho intenta, i a soles, i amb una facilitat pasmosa. Ha hagut un desajust en defensa, s'ha quedat a l'esvera en Miguel, i Miguel, evidentment, que és molt gest en aquestes accions, l'ha aprofitat. 11 puntos para Martínez. Sí, ja està en la seva mitjana. Efectivament, semblava que no, però finalment sí que ha tornat. Ui, bo. Alan Clayhan, que venia pràcticament des de casa. Que venia de fer un mal tir en el 1 contra 1 anterior i mira que bé. Triple per Alan Clayhan, 48-55. Larry amb el baló per a Adrián Gálvez, que la dona Marín. Mal passe de... Adrián Gálvez, en este caso. Pues ha sido decir que el partido se estaba rompiendo. Eres un crack, ¿eh? Soy, donde pongo el ojo, pongo la bala. Madre mía. No hables bien del Unix pel básquet, a poder ser. No. Pues yo me pongo en modo negativo y va todo viento en popa. Eres un hombre elefante. Sí. Da suerte. Escolta'm, sabent això, hem d'utilitzar aquesta faceta negativa de Santi para poder... Sí, gracias, ¿eh? Gracias. Hombre, no, que siempre es con todo el cariño del mundo, ya lo sabes. Sí, sí. Alejandro Vera, que intenta entrar, intenta hacer la gestella, abre el exterior, Alan Clayhan torna a intentarlo y casi. La corbateta. No me quieras tanto. Corbata. Te queremos mucho, no Santi, te echamos mucho de menos aquí en el pabellón, debo decirte, ¿eh? Bueno. Que conste. Le decía al Tulipán, no me quieras tanto, que se ha venido arriba. Ah, sí. Se ha venido arriba. Efectivament. Però bueno, a mi en este cas no era un mal tir del tot, venia el baló de dins de la zona i a mi els jugadors que ho intenten i s'equivoquen per intentar-ho, pues què vols que el diga? Oye, parcial de 15-14, ¿eh? En este tercer cuarto. Quan aún quedan 3:50 para que termine el cuarto, bueno, no está nada mal por encima. Vamos ahí. Y portem un parcial de 9-4, ¿eh?
ara Vamos mateix ahí. A favor nostre. Bueno, pues bons parcials, tant el propi de dins del quart com el genèric del quart. Amb estos parcials milloraria molt els resultats de l'equip, que sempre el tercer quart sol ser un dels millors períodes dels que disputa el bàsquet. Ahí és imparable, Òscar, està demostrant-ho. Fent ús del seu gran cos, de la seva potència física per anotar, quan l'emparellament entre Òscars i Verdeguer, bueno, deixa també molt clar el físic dels dos jugadors. Però és que Verdeguer no és un 5 ni és un jugador físicament excessivament fort. És gran perquè és molt alt. No, està més còmode. 2-0-5 de jugador. Sí, però està més còmode jugant de cara. Efectivament. Jovi Merencio per a Joan Hernández, per fora, que la dona Òscars Hernández intenta fer ús del seu cos i esta vegada no ha entrat. Bueno, això ha sigut ja una qüestió tècnica, ¿vale? Realment, quan ell està de cara li costa més i ahí s'ha notat que no té recursos per anar-se'n del defensor, ¿no? Ha xocat contra ell, però res més. Oye, un saludo a Raúl, que me escribe, que no está en el pabellón, que está en València, Raúl García. Raúl García, director de comunicación y marketing del Unistel Básquet. Es de ver, hoy no han saludado a ningú, Santi. No. Muy bien. Bueno, ahora que está parado el encuentro, una ronda de saludos. ¿A quién queréis saludar? Venga, es el momento. Yo, al meu fill, que está, digue, papi, yo voy a anar, que no pots anar, chiquet, que estem en pandemia. Estem en pandemia, no hi ha públic. Estem tancats, però el chiquet es que no entrenen, estan que es pugen per les parets, pobres. Bueno, un saludo. Oye, pues... Iba a saludar, perdona, a Pau Fuster, que el pobre no está aquí y quiero también darle un fuerte abrazo. Está estudiando. Efectivamente. Y ahora tu turno, Santi. Yo quiero saludar a los integrantes del equipo cuya foto publicó el otro día el club y que, bueno, no fuimos capaces de adivinar todos, pero sí que eran... está teniendo, yo creo, una buena iniciativa en las redes sociales publicando fotos de equipos de la ciudad, no solo del Unispel Basket o del Basket Gandía, sino del Dinos, del Club de Baloncesto Gandía, y aquel equipo en el que estaba, entre otros, Raúl Fenollara, a quien le mando un saludo. Por cierto, que tengo en buen aprecio y que además regenta uno de los restaurantes más con más clase de Gandía, que lo están pasando ahora Chunguetti, y que se ha puesto, por cierto, las pilas con la comida a domicilio. Ojo que va el Tulipán. Tulipán anotador, esta vez sí, dos puntos más para Alan Gleyhan. El Tulipán que está en moltes ganes. Bueno, y hemos recortado mucho las distancias, 52-55, 5-2, 5-5. Per cert, Santi, que anava a dirte que en eixa fotografía apareix una persona que está en este mateix pabelló ara mateixa, com és el director esportiu de l'Unispel Bàsquet, Salva Gomar. Sí, aquel equipo... bueno, esto lo conoce mucho mejor que yo, César, pero eran tiempos mágicos para el baloncesto en Gandía, con la rivalidad tremenda entre los dos clubs. Uf, sí que de ver, yo he visto de todo en esos partidos, pero ese equipo jugaba, me recuerdo mucho... Pabellón del Raval, No, perdona, abans de eso jugaban en la pista del poliesportiu, la que está més pegada al río, que era la seva pista. La que está junto al fondo del Guillermo Lago. Correcte, ahí comenzaba. Esos partidos los he visto yo también. En esa foto también está, que le enviamos una fuerte abrazada, a Willy Jimeno. Un Willy Jimeno que va a ser un de las personas que en el mes de marzo va a patir amb més intensidad la malaltia que le va a generar el COVID. Va a estar molts dies a la UCI, una persona sana, de esportista, de 52 años, 53, i que ho va passar molt mal i va estar a punt de traspassar. Però bueno, ja està per ahí dansant i... I el saludo també per a Enric, otro de los grandes del baloncesto. També ho va passar molt malament, Enric. Otro de los grandes. Bueno, i tornem. Sí. Llums i sombres en este tercer quart per a Unispel Bàsquet Gandia, que ha aconseguit reduir la distància a tan sols 3 punts, 52-55. Estem vivint els millors minuts de bàsquet de l'Unispel Bàsquet Gandia, quan es posa a tan sols un punt, 54-55, de que Joan Hernández anotara esta internada a Anella passada. I, bueno, en una de les accions que no està tan còmode, però que, bueno, que pues, té que intentar-ho, perquè el Ginet tampoc és un equip defensivament que tinga un físic portentós. No está mal la falta. En ese equipo estaba también Javier García Moya, que está en el... Señor, sí señor, el base. Como director. Base regateador. Y que me dice por privado que si quiere me dice todos los nombres. Yo encantado de la vida. Bueno, porque te pasa la chuleta, claro que sí. También estaba Gaby. Claro. Sí, porque se nos quedó alguno en el tintero de esa foto. Si tenéis curiosidad, en el perfil de Facebook del club, porque es una foto, a mí me parece deliciosa ese tipo de foto. Es la segunda fotografía de la Nate-manía, como han querido llamar, bueno, como ha acuñado Raúl García, director de comunicación del Unispel Basket, esa Nate-manía, y ya es la segunda fotografía. Y me consta, hablando con él, nos ha comentado en varias ocasiones
bueno, que tiene una barbaridad de fotografías para seguir alimentando a los más nostálgicos. Don Efe de que te moltes fotos. César li ha passat alguna que altra fotografia, per no dir moltes més. Ojo, perquè està agradant més, s'ha entorbat un poc en coses exteriors al partit, però la intensitat defensiva... Els millors minuts del nostre bàsquet. La intensitat defensiva nostra continua estant a dalt. 54... I l'equip no està notant, l'equip del Xinet porta ara mateix un 15-4 en contra. Qué contento estoy de ver lo cenizo que soy. Repite, por favor. Qué contento estoy de ver lo cenizo que soy, porque en el parcial es demoledor. Sí, sí, es demoledor, estábamos 11 abajo. Sí, con tiro libre para el equipo contrario. 12-39. Efectivamente. Madre mía, Santiago. 51. Y cierra España. 4 puntos ens han fet en tot este, des d'eixe sí, sí. moment. Per els 15, per ara, de l'Unispel Bàsquet, eixe 15-4, parcial que deia César Bañuls. Quan intenten superar, 2-1 per a Jovi Merencio. Grandíssima jugada de Jovi Merencio. Que serveix per a posar-se un punt per davant, 56-55, a més de tindre un tir lliure per a Jovi. Estem, bueno, millor moment de diferència, eh? Estem tocant el punt feble de l'Alginet. Si no, vos doneu compte, el tir de 3 no anem a tindre en excés, puntualment el podem tindre, però aquestes coses que han fet ara Joan abans, ara Jovi, també ho ha fet Alan, Dani també ho intenta moltes voltes, són una de les coses, de les situacions, que més penalitza la defensa de l'Alginet, que no té pivots darrere per a tancar una penetració de cara. Bueno, una de les poques vegades hem vist, estem ara mateix, una de les poques vegades de tot l'encontre dels quasi 30 minuts que portem jugats, llevat d'algun moment a l'inici del partit, en el que l'Unispel Bàsquet va per davant en el marcador, en el lluminós, 57-55. Ara és moment, ara seria un gran moment per a un jugador també amb experiència, com Alejandro Gómez Arrones, que no pot estar, ja saben, perquè en la jornada 2 no estava inscrit en l'equip gandià. Però bueno, la distància està... Perdona, però Ivan Lerín ara està llançant dos tirs lliures. Jo no sé, el percentatge no és molt bo com a equip, és un 65%, però és que el de Wii està fregant lo de un partit de cadets o de m'atreviria a dir que Ivan Lerín encara no assiste, no ara acaba de clavar. Llevat des d'últim, però efectivament és el primer. Ha tirat 4 i han anotat tan sols 1. Que estamos por delante en el marcador, muchachos. Sí, 57-56, cuando la tiene Sergi Bordes para Jovi Merencio. Jovi Merencio para Alan Clayhan, que lanza desde lejos y no consigue anotar. Oye, que nos manda un saludo desde Cantabria. Atención, Bañuls. Sí. Javier Vázquez Blanco, que fue además, yo lo he visto jugar de base. Ha sido delegado de Javi Vázquez, que ha sido delegado de en varias ocasiones le he visto delegado, como delegado de equipo, pero que también le vi jugar en categorías inferiores. El hermano de Javi García Moya, Luis, Gaby, como tú decías, José Alberto, Willy. Javier Vázquez, el referencia al chino. Correcto. Estaba, que nos manda un saludo, insisto, desde Cantabria, que está viendo el partido. ¿Qué fallí, este buen hombre? Pues si está viendo, Liudi, pregúnteme, que nos envió un WhatsApp y nos asegure. Vale, pues sí, estaba, pero creo que recordar que Javi estaba en la foto de la anterior semana, en la que aparecía del Nou Bàsquet, si no me equivoque. Bueno, manda recuerdos para ti. Vale, pues el Sagafe y Listorne. Pues alegría, final del tercer quart. Qui anava a dir-nos quan ha acabat la primera meitat del segon quart que ara mateix aniríem un puntet per davant, 57-56. En aquell moment perdíem de 8 la màxima diferència fins a eixe moment i en este moment un parcial de 24-15 en el tercer quart, una vegada més, i al igual que va passar front al Benidorm, el tercer quart és el que marca la diferència per a l'Unispel Bàsquet Gandia. I per contra entrem en el darrer quart, que sol ser el pitjor quart de tots els que solen jugar. Bueno, però no sé... Sempre n'hi ha... Santi! A veure, Santi, tu penses que avui no va passar. Dic que l'últim suele ser el peor de l'Unispel Bàsquet, por favor. Sí, sí, fatal, vamos. Estoy viendo el equipo arrastrarse y, bueno, espero que no nos meta mucha paliza. Bueno, ahí tenemos a Santi. ¿Estás mirando el partido o estás echando una revista? No, estoy contestando. La gente solo te pido, estás mirando al Real Madrid en la Copa, que el Conec. No, para nada, no. ¿No? No soy, no. Estás mirando al Real Madrid de la Copa. No partem de la Copa del Rey, porque el Valencia va a perder 3-0, ojito, cuidado.
¿Ah, sí? Sí. ¿De va Madrid con el Madrid, Santi? Te prometo que estoy en mi trabajo. Ya, pero ¿cómo el Madrid? Yo no, que no lo sé, que no lo sé. Estoy contestando a la gente que nos escribe, porque la verdad es que hay mucha gente que ve el partido en Around the World. Van a dirte, a decir. Van a dirte de todo, porque el Madrid no chupa la Copa al Rey. Está eliminado. ¿Ves? Imagínate. Creía bueno. que me hablabas de baloncesto. Yo digo, ¿ya está jugando la Copa del Rey? Arranca el último cuarto. Cuarto decisivo. Jovi Merencio de tres. Y entra Dins. Tres puntos amunt. 60-56. Cuatro puntos de diferencia. Probablemente la mayor diferencia Santi, para el Unispel Basket. Santi, sigue. El pitcher cuarto de Jen. El pitcher cuarto de Jen para el Unispel Basket. Pedara no está siguiendo el Xena. Sabes, por 30 segundos. Totsa de Dir. Juan Jansa el Alginet. Tres puntos. Madre mía. Falta de Sergi al final, ¿no? Sergi. Sobre efectivamente. Es como estaba así, estaba sí, total. No es veía qui era, pero sí, Sergi. Ha tancat el rebot amb vehemència i li han considerat falta en aquest tancament de rebot. Pues sí. Való per a l'Alginet, Ivan Lerín serà el que traga de fons. Veurem quina jugada marca l'Alginet, que intenta fer la internada. Amb el número 14, Denis. Una pena, que una pena perquè s'ha defendido bien. Sí, sí, una pena. Denis Tokaev, que no ha tingut massa minuts i que, bueno, ha estat... Denis, des de que menys minuts ha jugat per ara en l'Unispel... Ui, que bien, Oscars. Per a Oscars. Tornem a veure un Oscar que està imperial en els dos metros... Ui, molt per damunt del seu company de posició, com és Alejandro Vera, que possiblement els dels pitjors partits que li hem vist esta temporada... És de veres, és de veres. És la llàstima. 17 puntos, Oscars, eh? Sí, sí. 17 puntos. El jugador de Santo Domingo y de España, doble nacionalidad, y nos encanta. Molt bé, Alan. Molt bé, insistint ahí. Estem trobant el forat de l'equip de l'Alginet, que a nivell físic tampoc està en un gran ritme de joc, i això estem sabent-ho llegir en els últims atacs, tant del tercer quart com els pocs que portem en este darrer període. Dos llançaments per a l'Units pel bàsquet d'un dia de les mans de... com li diu habitualment Santi el Tulipán, Alan Kleihan, ja saben, por ese origen, esa ascendencia holandesa. Tulipán Graguero. Tulipán Graguero, efectivament. És més de Gandia que la Fideuà, podríem dir. Realment. Els germans han fet el camí de tornada. Michael Kleihan, efectivament, està gran pintor, està... en Rotterdam vivint i llevat de seus pares és l'únic que queda per així. Insisteix al segon... Pintor de quadros. Pintor de quadros. Pintor de quadros, efectivament. Efectivament, gran artista. Era de Van Gogh. No és un central de l'Ajax, eh? Santi? Ja. No, està ahí llego, Tete. Ah, vale. Bueno, quan semblava que el valor el perdia Sergio Hernández, que era ell mateix el que li donava i tirava el voló fora, però els dos àrbitres han decidit que l'últim en tocar ha sigut Alan. Comença de nou l'últim quart d'este partit. Amb el número 23, Ivan Lerín, amb molt protagonisme en la creació de joc. Luis Verdaguer, que tira a... Me recuerda sí. A Raúl García, que estava molt atent a la retransmissió, que Kleihan està avui en 100 partits. 100 partits. Sí, que... Buf. Cumple 100 partidos con el equipo. Y está que puja per les parets, perquè porta ja no sé quantes penetracions, però amb tot el lleu. Bueno, 65-60, màxima diferència per a l'Unispel Bàsquet. 5 amunt, queden 7 minuts i 50 segons. Quan és Ivan Lerín, una vegada més, el que no insisteia en esta ocasió era Sergio Hernández. Alan. Kleihan està en 10 punts. Anava a preguntar-te, Santi, en el partit de nada... Se'n van a les 24 punts. I rebot per a Sergi Bordes, Alan Kleihan, que es relaxa, respira. Saben que han de respirar, han de donar-li calma al xoc. S'equivoca, Sergi. En esta internada, la veritat que... S'equivoca, Sergi. Ahí es demostra que no té soltura, que no té... Li ha faltat, pues això, convenciment per acabar i dalt. Que pots treure la falta, que te poden posar un tapó, evidentment. Però no per falta de soltura, perquè s'ha marcat una frivolité ahí. No, per a mi ha tingut por, Sergi. Efectivament. Per a mi ha tingut por d'acabar. No crec que siga penalització del que acaba de passar, però així del partit, jo crec que ja estava planejat. Arrere complit. Que tornara a entrar Joan Hernández al terreny de xoc. També ha entrat Alejandro Vera, però Óscars Hernández, que està rebent Óscars. Les paraules de Víctor Rubio està explicant-li. Estoy emocionado. 5 arriba, madre mía.
Es que me siento partícipe de la reacción. Gracias a tus males augurios. Sí, sí. Santi Roca. Luis Verdeguer, que intenta hacerse lloc per allançar, intenta voltejarse, no conseguís. Casi papás. Duelo de titanes. Gran defensa de Alejandro Vera. Un mal tir del Alginé, provocat per la bona defensa del Gandia. Joan Hernández, de nou, director d'orquestra de l'Unispe el Bàsquet Gandia, que marca jugada. Jovi Merencio, Joan Hernández per a Dani Muñoz, llança Alan Clayhan i triple de Alan Clayhan, enorme en el dia en el que fa 100 partits oficials. Alan Clayhan, 68-69, triple del Tulipán, del jugador d'ascendència holandesa, però més graguero que la fideuà. 3 punts més per a Alan Clayhan, que està pletòric. Ja ho dius, César, que en l'anada frontal al Xinet va ser un dels jugadors més importants del partit. Avui està tornant a ser protagonista en aquest encontre. I si ens fixem, ara mateix el que criticàvem com a una mala decisió de jugadors en atac en el principi del tercer quart, que era tirar la pilota a terra cada volta que els arribava, ara ha hagut circulació de pilota i això ha fet que Alan li arribarà la pilota per a poder tirar-ho soles. Ara estan en ritme, ara s'han donat compte que l'Alginet darrere en defensa tampoc és un equip potent físicament, i si això li sumes que estan defensant prou bé les penetracions i que no estan deixant-los tirar, pues, bueno, és el còctel perfecte per a este més 8, que a falta de 6 minuts 46 segons tenim en avantatge i el partit, pues, bueno, pues, per què no somiar que es pugui quedar davant d'un tot poderós Alginet. Seria la sorpresa, ahí estem veient el pare de la criatura, el pare de Alan Clayhan, en este cas és Peter Clayhan, bueno, que estarà, estic segur, comentant-li a tota la família, poseu 3w.telesafor.com, que estareu veient al vostre familiar. Bueno, en Holanda germà. També tenim gent, no?, que estarà veient. Home, el partit. Home, estic seguríssim que sí, jo estic segur que Peter està dient que ho posen per a veure brillar a Alan, que torna a eixir, evidentment no és moment per a traure Alan del terreny de joc. Per cert, estàvem veient com Manu Herrera, l'ajudant, li deia a Alan, tranquilo, que està sent l'estrella, però no nos volvamos locos. Anem a concentrar-nos en esta defensa i en les que vinguen, perquè és la clau per a poder seguir davant del marcador. Pues Miguel Martínez, Larry, dos jugadors que no estaven al terreny de joc i acaben d'entrar de nou, quan Jovi Merencio anota 2 punts més, 10 punts per damunt, màxima diferència, 70-60, 7-0-6-0. 16 para Jovi, que també està enxufadíssim. Uno menos que Óscar Hernández, los dos máximos anotadores ahora mismo del Unispe el Básquet, cuando Miguel Martínez llança a plaer de tres. Una pena, s'ha quedat enganxat en el bloqueig, Àlex Vera no ho ha vist, tenia que haver-se fet en un pas enrere per a que passara Jovi. Però bueno, seguim estant en partit, tenim ritme, defensa dominant. 6 minuts exactes. Queda molt de partit encara. Alejandro Vera intentar fer ús del seu cos. Per a Jovi Merencio, que llança de 3 i no anota la cistella. Però seguim. Important ara, César, molt, molt important. Una fèrrea defensa. Que no diga lo que pienso, eh? Bueno, ells estan en tota l'artilleria a la pista, per tant, bueno, en algun moment tenen que tindre capacitat anotadora i push fàcil, no? Ara mateix estan tots. Luis Verdeguer, està Miguel Martín, està Larry, passos. Marín. Passos. Que són, i Adrián Gálvez, els 5 jugadors d'estrella, les 5 claus del Alginet, que se les veia molt fàcils a la mitja part i ara sap que la cosa se li ha complicat moltíssim. És que Larry Avia s'ha quedat estancat en els 11 punts des de la primera part. No ha vuelto a tocar ni a tocar bola. Efectivamente, Santi, quan lleva el balón, porta el balón Joan Hernández, director d'orquestra. Ens encanta dir-ho, poquet a poquet, amb paciència, amb tranquil·litat, marcant el joc de l'Units pel Bàsquet i el ritme de l'atac gandiense. Alan Clayhan, que s'endinsa i 2 punts més d'Alan. Quina confiança té! Està pletòric, com mai l'havia vist, la veritat. Alan està que s'enix en este partit, 72-63, i això que en la primera meitat pràcticament no havia jugat. Tot està passant en el tercer i quart d'este Units pel Bàsquet frontal al Xinet. Oye, que me dice... César, que me dice sí. Javier Vázquez, el chino, que sí. si no te llamo el chino, que no te enteras de quién es. Que estaba efectivamente jugaba de escolta y en respuesta a tu pregunta que hace en Cantabria, pues cuidando a los abuelos, que están ya mayores. Pues vale.
Gran motiu. A més, era un... He dicho base, però me corrige. Escolta. Sí, era un dels primers tiradors que va tindre Gandia, però tirador. Després va vindre Blanco, va vindre més... Oye, però... hizo... No, esto no me lo dice él, pero te pregunto. Si jugaba en el Gandia y luego en el Dinos, ¿qué hizo? ¿Un figo o qué? Bueno, van a haber varios figos, ¿eh? ¿Ah, sí? Sí, sí. No. ¿Cuál fue el más sonado? El de Pichoc. No quiero... El de Vicent Pichoc. ¿De quién? Pichoc. ¿Ah, sí? Sí, sí, estaba, era el base titular del Dinos y en una temporada se manaba Gandia. Això va ser un cataclisme en el Dinos. Ese fue la bomba, ¿no? Sí, sí, ese va a ser el verdadero figo. ¿Hubo cláusula ahí o no? No, era cláusula de amigos. Ah. Quan Larry falla el segon tir, ha notat el primer, falla el segon, 72-64, Jovi Merencio, que quasi llança des de sa casa. Hem de tindre paciència, hem de tindre paciència. Ara és moment de tranquil·litzar el xoc. Joan Hernández. Encendem en deixar sense pilota. S'endinsa per Alan Clejan, que torna a llançar de 3, amb tota la confiança. I va, que rebote. Sense baixar-la, era complicada clavar. Efectivament, 74-64, de nou màxima diferència per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Quan el rebot... No anota Adrián Gálvez, rebot per a Dani. 4-26. 4-25, 4-20 per a que acabe el partit. 10 punts de diferència, 10 amunt per a l'Units pel Bàsquet. Alan està pletòric, està fent-ho tot. I tot està fent-ho, la veritat, que prou bé. Dani Muñoz, que s'endinsa en la jugada. I li fan una falta, evidentment. Dos llançaments per a Dani Muñoz. Falta en suspensió. I ara és moment, quan queden 4 minuts, quan tenim 10 punts de diferència, amb dos llançaments per a Dani Muñoz, evidentment... N'hi haurà test mort. José Canales demana test mort per intentar reconduir això per al seu equip. Però, César, què és el que li demanaries? Ara que pots parlar, que l'entrenador pot parlar amb el seu equip, què li demanaries al teu, a la teva plantilla, al teu quintet que vaig girar amb això? Jo ho tinc claríssim. Primera, estan en una gran confiança, però tot això ha vingut motivat per aquesta gran defensa que després ha tingut la conseqüència que un jugador com Alan li donara ales en atac, que Jovi també aportara, ara sembla que Àlex Vera puga entrar també, és a dir, però tot això ve perquè darrere s'està molt fort. Li has provocat al Xinet que prenga decisions incorrectes en la selecció de tir, que no estigués còmodo, ja no estan tirant de 3 i clavant. Aquesta era la seva via ràpida de punts, ara no la tenen i, per tant, tot això s'ha capgirat, el parcial és aclaparador, els 25 punts que porta en aquesta segona part, per els 41 que porta l'Units pel Bàsquet, ho diuen tot, és a dir, en aquesta segona part estan traguant-los de la pista. 23 punts. Estem veient moltes penetracions, estem veient que inclús algunes d'elles mal fetes, però amb intensitat. No com eixa de Sergi, que ha dubtat. Quan dubtes, el més segur és que darrere vingui una pèrdua. Ara mateix n'hi ha diversos jugadors que estan en confiança i hem d'aprofitar que aquests jugadors estan bé a la pista per a posar més diferència en el marcador. I curioso que jugadores estan comandando la anotación en el equipo. Jovi Merencio, 16 puntos. Oscars, que está también haciendo un gran partido con 17. Y Clejan con 15. Decíamos en el partido anterior, acuérdate, cuando salía el tema de que Clejan le endosó 24, aquello de la máxima de Isma Cantó. Cuando un equipo te va, tanto como equipo como jugador. Y este parece que es el caso. Máxima distancia. No, 24, no, 25 punts. Anem a rectificar. Li va fer 25 punts 64. En el partit de nada, Santi. Sí, sí. Efectivament. Segon llançament de Dani Muñoz. Respira, pensa, calma, llança i dins, 76-64, més 12, igualant la màxima diferència, però a la inversa. 4 minuts, Santi, 4 minuts nos quedan d'emoció i de, bueno, de pura alegria si esto termina como esperamos que termine. Balón para Luis Verdeguer, Adrián Álvez, combinaciones cortas por parte de l'Alginet, que terminen con un lanzamiento fácil de Luis Verdeguer. Ahí ha hagut un canvi defensiu, no ens han beneficiat perquè Dani amb Verdeguer, la veritat és que la diferència de centímetres és important. Este no s'ho pensa, no s'ho pensa. Quan llança de 3 de nou, Alan, té una confiança. És un mal tir perquè l'ha fet molt ràpid, però, ojo, perquè n'hi havia opció de rebot. Tampoc, dit el que cap, no era un tir descabellat, donat que Alan avui se troba en una capacitat d'encert. Precisament, César, Víctor, perdona, Santi, Víctor estava diciéndole a Alan precisament el que estava dient, César. Sí, sí. Bueno, que no tinguera pressa, que tens tota la confiança del món ara mateixa, però tampoc catavales, no ens tornen bojos ara llançant i fent-ho tot. Santi, què decías? Vamos a ver la misma reflexión que la semana pasada. Son 10 puntos
Son 4 minutos y vamos a ver cómo maneja el partido en estos últimos minutos Gandía, y si deja o no que se acerque el rival, y si vamos a tener la capacidad de tener la calma suficiente y de marcar el tiempo del partido y de dormirlo, vaya. Mira, ahora se posen en zona, ¿vale? Vuelven a provocar a travegar las malas decisiones del nuestro equipo. Y triple la mejor manera de trencarlo. Triple, triple, triple de Joan Hernández per a posar-se una altra vegada 11 punts per davant, 79-68. Bueno, grandíssima, grandíssim percentatge en anotació esta vegada. Recordem que són 10 punts més que la setmana passada i quinta por de Jovi Merencio. La falta anterior de Kessler. Sí, la falta anterior de Kessler, efectivamente. Pero bueno, José, César, que hablabas de la mejor manera de superar la zona, pero no ha sido un tiro fácil, no ha sido un tiro aprovechando un hueco que le haya dejado precisamente la zona. Ellos mateixos tirs estaven fallant-los en la primera part, pero la diferencia es que ahora están en confianza. Y claro, eso, la confianza, ho és tot. Bueno, quan llança Miguel Martínez, primer llançament per a l'exjugador de l'Units pel Bàsquet Gandia, en aquell moment pagant l'Units pel Bàsquet Gandia, de la Lliga Le Plata, primer llançament anotat, llança el segon i també cistella per a Miguel Martínez. Santi. Y Joan Hernández, que se mete en 11 puntos, ya son 4 jugadores por encima de los 10 puntos en las filas de Víctor Rubio. Es un dato bueno, muy bueno. Efectivamente. Jovi Merencio, Ells continuen en zona, intentant fer, com deia César, ixa errada en el joc exterior. Quan Alejandro Vera, el cistella passada, 2 punts més per al Luis del Bàsquet, superant ja els 80 punts. Estic segur que si Pau estigués així, no es creuria que haguem superat els 80 punts després del primer quart. Y rompe el pronóstico de César, que pedía un tanteo bajo para llevarse el partido. Estamos en tanteo alto. El Alchiné no está en tantechado. Sí, sí. Triple de Miguel Martínez, falta, que entra no molta, molta facilidad. Falta de Guillem sobre Jovi y entra no el triple de Miguel. 3 punts per al Chinet, per part de Miguel Martínez, 81-63. Joan Hernández per a Jovi. Jovi que calma el partit, tranquiliza, tira de 3. Y esta vegada no en Cistella. Cabeza, Santi, bien lo has dicho. Cabeza es lo que hace falta ahora. Calmar el partido. Es posible, es posible que si clava el Ginés, Víctor demane temps. No, ¿qué no queda? No lo va a demanar porque son tirs. 1.50, Santi. 1.50. Calma, le demana Víctor a Dani, porque semblaba que no estaba molt d'acord amb la decisión arbitral. 2 minutos, 8 puntos. 1.50. 1.50. Bueno. Ja haver afirmat això 100 voltes al principi del partit. I al descanso. Mira, vaig dir una cosa, es guanya o es perda, avui l'equip ha donat un pas endavant. Sí. Davant d'un equip que no està en tot el ritme de la competició que caldria, però és de veres que jugador per jugador tenen molta més experiència, molta més qualitat que ara mateix té l'Unix pel bàsquet. Però, bueno, els partits s'han de jugar i s'han de guanyar al final dels 40 minuts, i ara per ara el que mereix guanyar és el nostre equip. Ha fallat el primer llançament Larry Avia, insisteix al segon, i comença amb calma el nou atac de l'Units pel Bàsquet. Joan Hernández per a Dani Muñoz, Dani Muñoz per a Jovi Merencio, de nou Joan Hernández que marca jugada, s'interna i la dona exterior, Jovi Merencio, que marcava també el llançament una vegada més. Joan Hernández i Cistella, gran jugada esta en conjunt de l'Units pel Bàsquet. Y recordémosle a la audiencia que estamos en directo, que es miércoles y este es un partido aplazado, porque hay alguno que me está preguntando si es repetido. No, aplazado de la jornada 2, debería haberse jugado el 10 de octubre y aquí estamos para contarles este partido con 9 puntos por encima del Units pel Bàsquet Gandia, 83-74. Y podría decir que Joan Hernández, el mateix que li diem que tenía que intentar entrar, porque avui es un partit per a poder entrar, no va tindre darrere jugadors amb capacitat intimidatòria, que estava ell més segur en eixint dels bloquejos i parant-se i tirant. Avui era un partit per entrar, s'ha demostrat que es pot penetrar, i ara mateix ja porta també algunes accions fort dins del seu nivell físic, ell no és un jugador físicament potent, però ara mateix acaba de fer una acció amb una classe i amb una tècnica que, bueno, que ell ho ha d'intentar, sobretot quan tinga la possibilitat en equips com el Alginet. Amb 3 internades en la mateixa jugada, les 2 primeres en pas exterior, les 2 per a Jovi Merencio, i a la tercera ha sigut la vençuda amb eixa delicatessa, amb eixa llançament curtet.
però que entra i que posa el marcador 83-74. Un minut 21 segons, Santi, 83-74. Nervis, si, com estaria ara mateixa el pavelló si estiguera ple de gent, si estiguera la penya del Bigotet? Jo crec que seria un... Estaria gritando Gandia Bàsquet, segurament. Seria més fàcil guanyar este partit, efectivament, si estiguera tot el pavelló a reventar, com solia estar. Recorda, este partit està recordant-me molt a l'últim partit de l'Unix pel Bàsquet frontal al Xine de la temporada passada, que es va aconseguir la victòria precisament i que l'afició va portar en volandes a l'equip per aconseguir aquella victòria. Avui no està, però l'equip també està molt clavat dins del partit i d'ahí este marcador, estan veient-lo en pantalla, 1-21-83-72. Traurà de fons l'Alginet amb 15 segons de possessió. 83-74, perdona, és les ganes de ganar, Santi. Quan trau... 9 puntitos, 1-20... Lo tenemos. Calla! Sí. Es que llevo con ganas de decirlo hace 4 minutos. No lo digas, Luis Verdeguer. Corta el pase para Jovi Merencia, efectivamente. Calma el partido, tranquilidad, Jovi Merencia. Y una cosa, ara se li torna en contra... La defensa planeta que està fent el Giné, que no li empita faltes, ara no té bonus. A falta d'un o 12, encara li queda una falta més per a poder entrar en el bonus. Pues sí, una pena, perquè podríem haver posat l'equip 11 arriba. Efectivament, d'ahí que es puga permetre fer faltes com esta. Però no, al revés, Ens interessa no tirar, Santi. Ens interessa allargar les posicions. Si la tires i la metes, queda un minut, te pones a 11... És igual. Li dones opció a que te acurte de 3. No. Tu quieres por aplastamiento. Claro. És que ara mateix nosaltres hem de fer córrer el temps. I muy bien, por cierto. Efectivament, Alan Clayhan, que estava molt prou de anotar esta cistella. Larry és el que puja el baló per a l'Alginet. El tir de 3, sobretot. Ara hem de defensar molt bé el tir de 3. Miguel Martínez, efectivament. Amb Luis Verdeguer, que és interna, fa una llançada de dos a tir passat i no anota rebot per a Jovi Merencio. En aquestes jugades, efectivament, és on està l'encontre. Valor per a Alan Clayhan. Nou atac llarg, esperem que llarg, amb paciència, per als de Víctor Rubio, amb tranquil·litat. Queden 35 segons, 9 punts per damunt quan tira Alejandro Vera i anota dos, 11 punts per davant. Quan queden 30 segons, mig minut, sembla que el partit està trencat, que la victòria està a puntet d'aconseguir-se per a l'Units pel Bàsquet Gandia. L'Àrbia amb el baló per a Marín. Ja els jugadors ja estan tots de peu, tota la banqueta està de peu pràcticament per a poder celebrar esta nova victòria. L'Àrbi intentant fer una endinsada. L'Units pel Bàsquet sí que està en bonus, en este cas sí. Sí, sí. Però pràcticament ara ja li dona igual, queden 14 segons, estem 11 punts per davant. Podem celebrar ja la victòria. Sí, totalment. Si estiguera Pau, no sé si diria que sí. No, sí, diria que sí. Ja Pau segon, però torno a insistir, les últimes defenses han sigut molt bones. Els àrbitres, quan tu puges el nivell físic, acaben reculant un poquet i deixant jugar un poquet més. I avui per avui hem guanyat. Estem davant en el marcador perquè el nostre físic ens ha portat cap a eixa victòria. No res més, perquè realment l'equip que dominava el ritme del partit durant gran part de l'encontre ha sigut l'equip del Giner. Però això de vegades no és tindre la qualitat, sinó després també tens que demostrar-ho. Grandíssim partit, sobretot la segona meitat de l'Unix pel Bàsquet Gandia, quan li queden 10 segons, ja sols queda acabar, fer oficial el partit. Veuen en les seves imatges, el que resta d'encontre. Intenta agafar-se a un palo ardiendo, com se suele dir. No sé si en valencià es pot dir aquesta expressió. Un clau ardent. Un clau ardent. És que ens sona raro en valencià. Doncs han fet la traducció literal. Efectivament. Algo n'hi haurà per ahir. Queden 6 segons. Estem 11, estem 9 per davant, volia dir. 85-76. Que ganes teníem de contar este partit, sobretot amb el que estem vivint. Queden pràcticament 4 segons. Falta a favor de l'Alginet. Podem dir que el partit està acabat. Màxima anotació fa uns instants de 12 punts. Ara estem 9 a baix, però ja està tot... 9 amunt, perdona. Però ja està pràcticament tot dit. Llança a la desesperada Larry i victòria. Ara sí, victòria de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Aquí anava a dir-ho quan hem començat el partit. Quan anàvem 8 baix en la mitja part, quan hem arribat a anar 12 per baix en el tercer quart, qui anava a dir que això anava a acabar d'esta forma, d'esta manera tan feliç per a nosaltres. 85,
76, 8, 5, 7, 6. I el parcial de la segona meitat és aclaparador, 52 a 35, eh? Els 117 anys, 35 punts, ahí està la clau. Quina felicitat, quina alegria, que alegria que alboroto, troperito, piloto, com sol dir-se, això ja no ho traduïsc. Sí. No, i t'he de dir que al marge, perquè hem parlat molt de la defensa, no? L'equip, gràcies a trobar aquesta confiança, aquest domini del físic que han tingut, gràcies a això han dominat també en atac. Eh? En atac probablement hem fet el millor partit. Hem fet 52 punts en la segona meitat. Gràcies a aquesta consistència en les penetracions. També algun triple puntual que ha hagut, però sobretot la confiança que els ha donat la defensa, pues, ha fet que cregueren en poder remuntar quan se n'han anat en aquest parcial 39-51 en el tercer quart. I, bueno, gràcies a la confiança que s'ha donat la defensa, l'atac ha pujat cada vegada un poquet més, cada vegada un poquet més, i han equilibrat molt, molt el xoc i han trobat el punt feble de l'Alginet. Efectivament, s'havia tallat la cridada amb Santi Roca, no volia que es perguera este final, sembla que no podem connectar amb ell, però, bueno, podem estar feliços, estar contents, estar alegres. 2-2 en este 2021 podia començar este nou any millor per a l'Units pel bàsquet Gandia. 85-76, grandíssim partit, grandíssim en contra dels de Víctor Rubio, bueno, que tenen uns números espectaculars amb fins a 5 jugadors per damunt dels 10 punts, amb dos dígits en la seva anotació. 16 punts per a Jovi Merencio, 13 per a Joan Hernández, 13 també per a Alejandro Vera, 17, màxim anotador del partit per a Òscar Hernández, i 15 en la estrella d'esta segona meitat per a Alan Clayhan, que feia 100 partits, complia el centenar de partits oficials. Alan Clayhan, bueno, avui ha sigut el moment de demostrar el que val i arribar fins a aquests 15 punts que han donat Alex a la segona meitat. Per part del Alginet, el màxim anotador ha sigut Miguel Martínez amb 19 punts, 16 de Gálvez i 15 de Larry Avia. Grandíssim partit, grandíssima alegria la del encontre d'avui, 85-76. César, el deixe, analitzant un poc el que ha passat, sí, vaig a buscar a Víctor Rubio per a que ens conte com ha viscut ell este partit. Bueno, hi hem parlat de que el nostre equip tenia un problema, sobretot en el darrer quart, això en to de broma hem de dir que Santi s'ho ha posat molt de cara al repetir una i una altra volta, però, bueno, considere que un equip jove com és este equip, que ara té les seues etapes reina, no? Hem tingut el Benidorm, hem tingut Will Alginet, i això acaba el dissabte, perquè no s'ha d'oblidar la gent que el dissabte tornem a tindre partit al pavelló de Gandia davant del Cartagena, que probablement siga un dels equips, junt a l'Alginet, amb més capacitat per arribar a la primera posició. Bueno, si s'ha guanyat avui, evidentment, podem pensar que es puga guanyar el dissabte, o almenys tot insistir, perquè la temporada és la que és, tots som conscients de les circumstàncies que estem vivint, i com parlava jo amb José Canales al principi del partit, entrenador del Alginet, el trobar-nos avui així, podem retransmetre un partit, el que aquesta gent puga entrenar, fer el seu hobby principal, i que la gent puga en casa tindre aquest moment de relax veient l'equip de la seva ciutat, pues, diu molt, i anem a esperar que aquest equip, després d'aquestes dues etapes reina que concluïssin la del dissabte davant del Cartagena, pues, sigui acabat de créixer en una cosa que és molt important, que és la confiança. Avui el seu físic els ha donat capacitat de defensar fort i de fer coses que fins ara no havien fet, córrer, penetrar davant d'un equip com l'Alginet, que la seva característica i millor virtut no és la qüestió física, no és la defensa, no és la intimidació. Això ho han llegit, com a tauró que mossega i olora la sang, Alan Clayhan, Jovi Merencio, Òscar, Àlex Vera a la part final, o sigui que un gran partit, probablement el millor partit de la temporada. Parlen els que no tenim ni idea, callem, per això estàvem deixant que César Banyuls farà este anàlisi del partit, esperant així amb Víctor Rubio, que estava mirant a César i dient, és que tot el que diu, hasta les comes, té tota la raó meva. Si queréis saltaros la entrevista, os la podéis saltar. Ya tenemos a César, ¿no? Perfectamente. Estoy muy de acuerdo con César. Evidentemente, bueno, el primer día que encuentras diferentes referentes ofensivos, 5 jugadores hoy por encima, 12 puntos, no sabíamos lo que era. Nos hemos ido 85 una vez más sin meter. Hoy hemos hecho 3 de 17 al descanso, hemos hecho 8 de 31 al final del partido.
pero hoy hemos encontrado otras vías. Hemos estado duros, hemos estado mucho mejor en defensa la segunda parte. Nos hemos perdido al inicio del tercer cuarto entre abuso de algún tiro extra y sobre todo no encontrar referencias interiores. Y hemos perdido también nuestro nivel defensivo, pero en el momento lo hemos encontrado y nos hemos vuelto a ubicar. El equipo ahora parece otro porque empieza a tener confianza, lo que no habíamos tenido hasta ahora. Una sensación de que aunque te veas debajo en el marcador, puedes ganar. Y esto hasta ahora era impensable. En cuanto nos veíamos debajo, ya sabíamos que no íbamos a ganar. Bueno, lo único que demuestra todo esto es que cuando puedes trabajar, al menos las cosas parecen otras. Sigo diciendo que estamos muy lejos de donde queremos, que podemos competir cada vez mejor, pero este es el camino. Y ahora sí que empieza a dar gusto competir. Hace dos partidos me quejaba de que la peor sensación de un entrenador era no competir bien. Ahora estamos compitiendo, puedes ganar, puedes perder, pero estamos metidos. Hoy hemos hecho 14 tiros de campo más que ellos, les hemos cogido 11 o 12 rebotes de ataque, hemos recuperado 8 balones, en casi todo les hemos doblado en esos números y eso al final es muy meritorio y muy orgulloso hoy de mis chicos por su trabajo. ¿Qué ha pasado, Víctor? ¿Qué les has dicho? ¿Qué les has dado? La bebida mágica como en aquel partido de Space Jam en el vestuario, porque parece que hemos visto dos partidos completamente diferentes. Nos hemos ido al banquillo 8 por debajo, sí. Hemos llegado a estar 12 por debajo y al final hemos terminado en el partido, bueno, con una holgura que en los últimos 30 segundos, bueno, ya estábamos seguros que íbamos a ganar. ¿Qué ha pasado ahí? Bueno, nada, lo que pasa es que tenemos el deporte más maravilloso del mundo y es un deporte donde nunca nada está decidido y que, bueno, puedes siempre encontrar alguna vía. Te vuelvo a insistir que a diferencia del partido con Benidorm, también nos fuimos 8 o 9 abajo, en aquel caso 9 abajo, el tercer cuarto entramos muy bien y nos metió un partido. Esta vez los 4 o 5 primeros minutos del tercer cuarto han sido muy malos, pero luego hemos encontrado un camino. Hemos tenido fe en ese camino, hemos trabajado mucho y desde el trabajo lo hemos encontrado, porque no ha sido desde el acierto. Y vuelvo a alegrarme mucho de que sea así, de que el equipo se dé cuenta de que podemos ganar sin meter. Y la pregunta que queda siempre en el aire, ¿qué narices pasará el día que metamos? Efectivamente. Déjame que te pregunte por un jugador en concreto. No ha jugado prácticamente en la primera mitad, ha salido en la segunda mitad enchufadísimo. Hoy cumple 100 partidos, además, y ha hecho una segunda mitad espectacular. Ala, no te vayas. Precisamente por él quería preguntarte. Partidazo de Alan el día que cumple 100 partidos. Sí, ha estado muy bien y sobre todo ya no solo esto. El otro día fue el segundo jugador que menos minutos jugó con Benidorm. Es nuestro capitán y cada vez es más maduro en estas cosas, ¿no? Saber que hoy, el otro día tuve pocas oportunidades, pero hoy he salido de inicio. No he tenido una gran primera parte, pero he sabido esperar mi momento, he apretado los dientes, he trabajado, he sido capaz de superar las malas sensaciones del otro día, las malas sensaciones de la primera parte y liderarnos especialmente con su actitud y sus puntos en esta segunda parte. Me alegro mucho por él porque evidentemente es un tío de la casa y es un tío que para nosotros ha de ser un referente en cuanto a actitud y hoy creo que ha sabido leer bien el partido, cosa que en otras ocasiones no ha hecho. Bueno, y ahora el sábado, último partido de este Tourmalet, que menos mal que no jugamos contra Calpe, diría yo. 3 partidos en 8 días, Cartagena el sábado aquí también en el pabellón, ¿qué podemos esperar? Bueno, pues como mínimo competir bien, yo creo que nos merecemos competir seguramente contra la que hoy en día es la mejor plantilla a nivel de nombres, la mejor plantilla, se han reforzado con dos jugadores, no ya de Le Plata, dos jugadores muy buenos en Le Plata y por tanto, bueno, tenemos un partido muy bonito que disputar, que seguir dándonos confianza y cuando uno se pone una camiseta de cualquier deporte quieres competir con los mejores, tenemos la oportunidad de competir, hoy le hemos ganado al equipo que menos derrotas llevaba en la liga. Le hemos ganado a los dos equipos que venían aquí solo con dos derrotas y esto nos tiene que dar confianza de saber que somos capaces de competir bien si nos mentalizamos. Víctor Rubio, entrenador de nuestro básquet, gracias. No volvería a acabar este partido sin preguntarle a Alan Kleihan, pero a mí una de las estrellas del partido, le preguntaba precisamente a Víctor Rubio, pero tú, por ti Alan, hoy cumples 100 partidos oficiales y además lo haces de la forma en lo que lo has hecho. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha cambiado de la primera a la segunda parte para que hagas esa segunda parte tan espectacular? Nada, simplemente yo soy una persona que cuando empieza mal un partido no lo empieza 100% bien, intento olvidarme, sobre todo Víctor lo ha dicho, olvidaros de los 20 minutos que hemos jugado, olvidaros de que vamos 8 abajo, tenemos 20 minutos más para corregir, para ganar este partido. De hecho, la semana pasada ya lo hicimos, íbamos 9 abajo al descanso, hoy se ha repetido el guión, 8 abajo al descanso y al final acabamos ganando.
contento, creo que con mejores sensaciones que últimamente. No solo contento por la victoria, sino porque hemos ganado además al equipo que iba primero en Liga, un equipo que está demostrando que compite y gana prácticamente todos los partidos. Son siempre muy duros, es un rival que siempre lo deja todo en la pista. Y estoy contento que poco a poco nos vayamos metiendo. Y creo que estamos vivos y se va a hablar de que Gandía va a poder meterse al final y vamos a luchar hasta el último partido para ello. 100 partidos oficiales, enhorabuena en primer lugar. ¿Qué tal? Contento porque los 100 han sido aquí, en Gandía, que al final es mi ciudad, es mi casa, es mi equipo y encima contento por cumplirlos como capitán del equipo, que esto pues es un sueño desde que tenía 4 o 5 años y empezaba a botar la pelota en este club. Así que nada, muy contento y sobre todo pues que hayan sido 100 con victoria tiene un sabor especial. Por 100 más. 100 más, exacto. Bueno. Gracias. Alan Cleijan, un dels jugadors que, bueno, avui ha destacat, sobretot en l'encontre, que gràcies a ell s'ha aconseguit aquesta victòria importantíssima per a l'Units pel Bàsquet Gandia, 2-2 en este 2021. No volem acabar esta retransmissió sense sentir les últimes paraules, que no ha pogut dir-les, Santi Roca, que ja torna a estar connectat amb nosaltres i ja pot comentar. Bueno, Santi, me encanta que seas así de cenizo, porque gracias a ti yo creo que también hemos ganado, Sí. Estoy feliz por mi aportación, muy feliz. Y escuchadme una cosa, ¿cómo ha cambiado la película escuchando a Víctor Rubio de cómo resumió, creo que el anterior partido, hace 3 partidos, su gesto, su manera de hablar, su resignación a lo que hemos escuchado hoy? Está pletórico, pero además con merecimiento porque ha demostrado que trabajando, como él ha dicho, con todo el equipo se pueden hacer cosas y se puede mejorar un grupo que hace 3 partidos en casa parecía una momia. Ahora es un equipo que le planta cara a cualquiera. Son 2 victorias muy, muy importantes contra 2 rivales muy fuertes, muy potentes. Santi, yo no sé si será broma o no, pero desde así están diciendo que habrá un veto para la teva figura y la de Pau, No sé si... Sí, bueno, pero escucha, escúchame, la semana pasada... ¿Supose que puedes mentir al club? Estábamos Pauet y yo en el pabellón y el equipo también dio muy buena imagen, Bueno, pero lo de Huilla sigue de traca. Yo ya os digo una cosa, narrar o comentar los partidos desde casa, no. No. No mola. Bueno, pues... Así que estoy deseando volver allà al pabellón. Gràcies, Santi, gràcies, César, una setmana més. Ens vegem així el dissabte. Recorden, a partir de les 7:15 de la vesprada per a jugar front al Cartagena. Serà el tercer partit del 2021. Esperem comptar eixe 3-3. Avui anem feliços, anem contents. Avui dormirem amb una sonrisa en la boca per haver aconseguit esta victòria importantíssima per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Moltíssimes gràcies per estar allà amb nosaltres. I res, ens vegem el proper dissabte.